Tienda especializada en el equipamiento de los bebés, con más de 30 años de experiencia en el sector. Estamos ubicados desde nuestros inicios en la Avenida República Argentina 47 de Gandía, con el servicio de parking gratuito para nuestros clientes. Especializados en organizar la lista de nacimiento de vuestro bebé, asesoramos sobre todo lo que vais a necesitar para la llegada del nuevo miembro de la familia. Guardamos los productos de vuestra lista durante todo el embarazo y al nacer vuestro bebé disfrutáis de un cheque regalo. En nuestra tienda de 400 metros cuadrados encontraréis gran exposición de carros, seguridad infantil con sillas de coche giratorias y a contramarcha, exposición de habitaciones infantiles, alimentación, baño y nuestra nueva sección de juguetes educativos. Os esperamos de lunes a sábado, mañana y tarde. ¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta además de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación. Todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Aulas y vehículos siempre desinfectadas y libres de COVID. Autoescuela Marcos, Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878, info@autoescuelamarcos.com. Seat León y Hybrid es otra historia. It's just a thing of beauty. Celebra el seu 50 aniversari. 50 anys d'experiència i tradició al costat de les falles, festes de pobles i grups de dansa. 50 anys vestint d'indumentària regional, oferint els millors productes dels millors artesans. I enguany, a més d'oferir unes increïbles promocions, obrim el nou espai de nòvies, Línia en Segre, amb la millor moda nupcial del grup Rosa Clara, Aire Barcelona, Alma Novias, Luna Novias y Adriana Alier.
Descobrís tot un món d'indumentària i de novies al carrer Sant Francesc de Borja, 65 de Gandia. Servicios y automóviles SEAT en Gandía, Grace Moda, Autoescuela Marcos, La Barraca Fallera, Gandhi Bebé y Farmacia 24 Horas. Patrocina este directe. ¿Qué tal están? Bona vesprada desde la plaça Tirant de Gandia. Gandia está en falles y estem así, en estos momentos, en ple cor, en el punt neuràlgic de les falles de Gandia. De así uns moments anem a assistir a esa retransmisión, estem en la retransmisión directa de esa entrega de premis, Premis Fallers 2021, corresponent, evidentment, a l'exercici 2020. És una miqueta liós, però, evidentment, vostès saben que darrere n'hi ha una causa, que és la Covid. Una retransmissió que un any més Telesafor retransmitís perfectament en alta definició i per streaming per a tots vostès en telesafor.com. Una programació especial fallera amb el directe d'avui que evidentment ha comptat amb un ampli desplegament humà i tècnic i com no, també és possible gràcies a tots els patrocinadors que han favorit que aquesta presentació, aquest directe pugui realitzar-se avui. Anem a llegir el que són aquests col·laboradors, aquests patrocinadors. Ajuntament de Gandia, Diputació de València, Generalitat Valenciana, La Barraca Fallera, Estil Art, Talleres Mecànicos Joaquín Crespo, Excavaciones San Félix, Servicios y Automóviles SEAT Gandia, Grace Moda, Autoescuela Marcos, Ana Complements, Rosa Fallera Indumentaria Regional, Hotel Bairén, Brocat Indumentaria Valenciana, Gandia Motors, Concesionario Oficial Volkswagen Audi, Gandhi Bebé, Farmàcia 24 Hores, Passés Germanies. Una retransmissió que és possible gràcies als patrocinadors, també a col·laboradors, que de seguida anem a passar a presentar-los, i com no, al nostre company José Vicenç, que està a peu de carrer per a donar-nos a conèixer l'última hora, perquè ja estem sentint així, des del nostre set situat en aquest punt neuràlgic de la plaça Tirant, estem sentint ja com estan entrant aquestes primeres falleres, aquestes primeres reines per assistir a un acte tan especial. José, estàs sentint-me, estàs per ahí, no? Sí, Enrique, molt bona nit o bona vesprada. Com esteu? Benvinguts a este directe especial d'entrega de premis de les falles de Gandia 2020-2021. Com tu bé has dit, estem en este especial extraordinari en el que estàs celebrant les falles, els premis de les falles de Gandia, que ara mateix en uns minuts va a començar en esta plaça de Tirant. Estem a peu de tarima, precisament, on es troben estos premis que es van a donar, estos premis especials a totes les falles, també al Festival Musical Infantil i a totes les comissions on avui han passat els jurats precisament per a valorar com han muntat aquestes falles de totes les seccions, de les quatre seccions, quarta secció, tercera secció, segona, primera i secció especial. Les 23 falles de Gandia ja han triat la seva sort i en uns minuts sabrem i coneixerem el veredicte del jurat. Nosaltres estem comprovant com a poc estan aplegant ja totes les reines de cada comissió, totes les representants de les falles, de les 23 falles de la ciutat de Gandia, que tindran el seu assent així a esta plaça improvisada
de Tirant, on bueno, s'ha col·locat esta... este event tan important en el qual pues, uns anys després, quasi dos anys després, veurem què és el que passa amb les falles de Gandia. La veritat és que teníem moltes ganes d'escoltar la música en directe, teníem moltes ganes d'escoltar, de veure precisament a les falleres, a les representants, i imagine que elles també gaudiran d'este dia tan impressionant, tan important per a elles, com és el dia dels premis. Recordem que així a Telesafore ho contarem en directe en aquesta vesprada i sabrem tot el que passa. Recorden que ens poden veure des dels seus casals fallers, per exemple, si estan en els casals fallers, ho poden veure per streaming, telesafor.com en HD. A més, en tota la qualitat d'imatge i so per la realització dels nostres companys que estan ahí al rere preparant este directe tan especial. Nosaltres, així, anem a fer tota la tasca d'informació directa, és a dir, tot el que passe així a peu d'escenari, totes les primeres impressions, tot el que estiga visquent-se, Enrique, així en directe, ho transmetrem, intentarem connectar així als premis per a les sensacions de les reines, aquests premis inesperats, enginy i gràcia, i per supost els premis de les falles i tot el que tinga que veure en les falles de 2020-2021. Recordem que les falles de 2020 són les que es van aplaçar, aleshores tenim molts premis que donar i en no res ho contem així en directe. Gràcies, José. Evidentment, a peu de carrer està Telesafor i a peu també del nostre set, en un ampli grup de col·laboradors que anem de seguida a presentar. Iniciem aquesta presentació en Arantxa García, ella és de la Falla Benirredrà. Bona vesprada, Arantxa, gràcies per estar amb nosaltres. Molt bona vesprada, gràcies per convidar-me. I no res, Arantxa, evidentment, estem parlant d'uns monuments fallers que ja estan al carrer, la sort ja està, els daus han sigut llançats i ja dins de poquet anem a veure exactament aquestes apostes en què queden. En qualsevol cas, sí que és moment ja un poc també de realitzar un xicotet balanç del que són la qualitat dels monuments i de les falles en general de Gandia que estan veient-se per la nostra ciutat. Ja, la veritat és que ja hi havia ganes de veure els monuments ja al carrer. Sí que és cert que han patit prou en aquest temps que han estat els monuments guardats, però no hi ha cap dubte que n'hi ha un nivell molt alt. Tant les comissions com els artistes han fet un gran esforç per a que avui estem així i estiga tot ben plantat i ben posat i a veure què passa. Ara ens estem un poc també veient les falles del passat, no? Les persones que s'acosten avui dia als monuments, recordem, són monuments que han estat guardats més d'un any i han sigut posats ara, instal·lats en les places, en els carrers, i la gent està guardant d'aquest monument del passat. Sí, exacte. Sí que han tingut molts desperfectes, en avís, però ja jo he vist a la gent molt volcar en posar-ho tot a punt, en esforçar-se al màxim i tindre-ho tot com si no haguera passat res, no? I això és lo bonico d'esta festa, que davant les adversitats i en tot el que ha passat, hem estat tots ahí i hem donat ahí el callo i segur que n'hi haurà bon resultat. Tot un símbol, evidentment, les falles són la festa, d'alguna manera, de la Renaixença, l'ave fènix, d'alguna manera. Així no és. Estem parlant d'un ampli grup de convidats i també contem amb la presència de Maria Calaforra, de la Falla Plaça Prado. Bona vesprada i gràcies per estar també amb nosaltres a Telesafor en este directe tan especial per a la ciutat de Gandia i, evidentment, també per a nosaltres, perquè ens avorrona. El simple fet de sentir la música i passar les falleres està avorronant-nos la pell. Bona vesprada i gràcies per convidar-me. És un plaer i sí, jo este matí sentia les bandes de música i la pell se me posava de gallina i la veritat és que feia molta falta a tota la gent de Gandia i a tots els fallers que tornar a sentir esta coseta en l'estómago que fa que tinguem ganes de treballar i ganes de tornar a tindre el que teníem, que és algo que costarà un poc. Any i mig, Maria, sense falles, any i mig, en què d'alguna manera han estat ahir també, aguantant el tiró, Sandra i Alba. Va ser un detall també per part de la Federació de tots els fallers, en definitiva, de donar la possibilitat, no?, de que tornaran a revalidar una vegada més el seu mandat, el seu regnat. Sí, crec que era algo que tant elles com a falleres majors, com les demés reines de falles representants, devien de tindre un bon final d'any, ja que elles van poder gaudir de quasi tots els actes, però la gran setmana fallera no la van poder disfrutar per la situació, i ara van a gaudir-la pues, de la millor forma possible, adaptant-se a les conseqüències sanitàries.
María, sempre s'ha dit, d'alguna manera, els fallers, bueno, a veurem els fallers què és el que fan. Els fallers estan disposats i està veient-se a donar una lliçó de seguretat front a la Covid. Sí, la veritat és que les normes que ens han marcat des de l'Ajuntament són molt estrictes, estem seguint-les al rajatabla, està seguint prou fàcil perquè els fallers estem molt conscienciats de que és una prova de foc de cara al març del 2022 i si no fem ara perquè tot isca bé, possiblement en març hem de retallar els actes. I també contem, en aquests moments, l'únic xic que tenim ací en nosaltres, en Ferran Fresquet, de la Falla Grau. Bona esperada, Ferran, i gràcies per apostar per nosaltres, per la tele local, per la tele comarcal, per Telesafor. Moltes gràcies a vosaltres. Ferran, evidentment estem en un espai d'alguna manera improvisat, però no tan improvisat, perquè evidentment estem parlant que era el millor espai per allò de les mesures Covid, la plaça Tirant. Com esteu veient-ho per part dels fallers? Bé, conforme esteu parlant, són unes falles atípiques i com a tal hem de mirar el lloc i la forma de fer els actes. Lamentablement no podem estar tots en la plaça de l'Ajuntament, conforme estaríem a dia d'avui, si fos a març, però des del que cap estem en un espai segur, un espai en el que podem disfrutar i la gent que no pugui estar ací, tinc constància que pràcticament totes les falles estan seguint-nos des de les seues pantalles, cada un en la seva falla. Ferran, evidentment, també fa any i mig, en aquell decret de l'estat d'alarma, van ser les falles les primeres que van patir els efectes de la Covid. I a donar la sort i també l'oportunitat, d'alguna manera, els fallers, tot el problema que va haver en el seu moment per la Covid, ha donat la possibilitat, ara, està tota Espanya mirant, posat els ulls, ací, en el nostre espai, en la nostra província, en València, ciutat, en la resta de municipis que han apostat per fer falles, tenen els ulls posats ací, més que res, perquè en un futur és possible que, depenent de com funciona això, es puguin reprendre ja, per fi, que tradicions tan desitjades, festes patronals, etc. Sí, com bé dius, doncs mira, malauradament vam tindre la desgràcia de patir aquesta pandèmia. Ens van suspendre les falles a les portes de la festa, en tot preparat, en els monuments a punt d'eixir al carrer i doncs no res, hem de buscar la solució. I com a bons promotors de la festa, que són les falles, i que depenen tants gremis, tanta gent de la nostra festa, doncs hem de tirar-la al carrer. I només ens han deixat les autoritats sanitàries responsablement i complint conforme estàveu dient que estem seguint un exemple de seguretat i de comportament, doncs hem de treure això al carrer. Simplement continuar i acabar la festa així de forma responsable i que puguin ser un exemple a seguir per al resto de les celebracions. Gràcies, Ferran. Està plenant-se la falla, això ja està com aquell que diu de gom a gom, encara que evidentment en aquestes mesures de seguretat que és necessari, ho recordem una i una altra vegada perquè és molt important. És moment també ara de fer aquestes mencions publicitàries, ara abans de donar pas al nostre company José Vicenç de nou. Per fi ha arribat el moment de tornar a viure emocions, a gaudir de la música, de les bandes, de veure els monuments que omplin de color els nostres carrers, de respirar olor a pólvora. Ha arribat el moment de lluir els nostres millors gales. Pronte començarà de nou el camí cap a les falles 2022. La Barraca Fallera, a la Barraca Fallera trobaràs tot l'assessorament i els productes que necessites. I és que, amb els seus més de 50 anys d'experiència, t'ofereixen tot un món d'indumentària de la seva tenda del carrer de Sant Francesc de Borja 65 de Gandia. Recorda, si penses en falles, pensa en la Barraca Fallera. En Talleres Joaquín Crespo, llevamos más de 25 años ofreciendo calidad y servicio. Nuestros clientes confían en Joaquín Crespo a la hora de traer sus vehículos antiguos a nuestros talleres. Buscan la calidad y la profesionalidad de nuestros mecánicos para reparación y mantenimiento de los mismos. Disponemos para nuestros clientes de un servicio de recogida y entrega de su vehículo en el lugar donde el cliente lo desee y vehículo también de cortesía. Recuerden, teléfono 96-287-1812. Estamos en la calle Cervantes 42 de Gandía. Síguenos en Facebook. En Estilar, empresa de reformas integrales, sabemos lo importante que es tu hogar para ti y para tu familia. Es tu felicidad, tu vida. Por eso en Estilar cuidamos hasta el más mínimo detalle para garantizar tu satisfacción al 100%. En Estilar, las reformas, queremos dar las gracias a todas las personas que han confiado en nosotros. Gracias por confiarnos vuestra ilusión. Gracias por permitirnos contribuir en vuestro bienestar y felicidad.
teléfonos 629-237-310, 660-47-2550. Y una última mención publicitaria, Excavaciones San Félix. Somos una empresa dedicada a excavación, demolición, transportes y servicios de la construcción en general, con más de 50 años en el sector y amplia experiencia. Disponemos de todo tipo de maquinaria, desbroces de parcelas, servicio cuba de agua, contenedores, residuos de obra. Somos gestores y revalorizadores de residuos de la construcción en la carrera Industria 4, Polígono Alcodar de Gandía. Teléfono 287-5666. Y vamos ya, anem ya, de feta, seguir a José Vicens, porque pensé que te... algún protagonista especial de esta Fire Feste, de Fire Feste. Ya estoy yo pensando en la Fire Feste, es que estén en el contexto que estén, en les falles, en les falles. Molt similars. Bueno, saludem primer que res a tot el públic que està veient-nos des de les diferents carpes de les 23 comissions falleres. Una salutació a totes elles que estan ahí connectant en streaming, telesafor.com. És un plaer estar ahí a l'altra banda. Per a contar-los el que està passant, tenim un invitat de luxe, un convidat de luxe, millor dit. Ell és Juan Martí, president de la Falla Plaça Prado, a més, un conegut indumentarista a la ciutat de Gandia, que, bueno, Juan, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, i fixa't, quin abanic de colors, de teles. Això vol dir que està ressorgint la festa, que la pandèmia, que hem pogut en la pandèmia, i ahí està, jo crec que la resposta fallera, no? Amb molt de cap, molta resiliència i sobretot molta responsabilitat, no? Sí, totalment. Hem tornat, això és un fet, és evident. En aquestes falles atípiques, en aquest acte atípic, amb els actes que estem vivint, però estem fent amb tota la il·lusió del món, estem fent-ho a més amb, bueno, amb totes les mesures de seguretat, perquè els primers que no volem que això vagi més són nosaltres, perquè si això va més, evidentment, no podrem desenvolupar la festa com mana. I bueno, la veritat que molt contents perquè ja estem ací, ja és una realitat que les falles del 2021 s'estan celebrant i ara gaudir-les, no? De quina manera, per exemple, està gaudint la comissió de la Falla Plaça Prado en aquests primers dies de falles i quina és la programació que teniu prevista, per exemple, vosaltres ahir a la comissió, no? Perquè imagine que viurem més la festa de dia que de nit. Sí, totalment. El que estem programant nosaltres és, en el nostre cas és uns esmorzars, amb totes les normes vigents que s'apliquen a l'hostaleria i després hem muntat, bueno, els actes oficials, evidentment, de la Federació de Falles i el que hem fet és muntar algun tardeo amb després el posterior sopar i, bueno, i els actes, com pròpiament dit, són de la festa, no? Avui, per exemple, aquesta entrega de premis. Molt bé. Juan, una curiositat, estem a setembre, fa calor perquè estem a l'estiu, encara no ha acabat l'estiu, la indumentària concreta, perquè, clar, és inusual totalment, al març és diferent, què aconselles als fallers i falleres per a que es visten un dia com avui, que fa tanta calor i que és un dia atípic de falles? És complicat perquè realment la indumentària la tenim feta per a viure els dies grans a març, no? I acoplar-la ara, pues, bueno, sempre està el tratge de Saragüey, que sempre és un poc més fresc, és més lleuger, i en el tratge de Huertana per a les dones, però així a Gandia no està molt arraigat això, no? I costa un poc més de que entre, però bueno, alguna coseta d'això es veurà. Clar, perquè estem veient, per exemple, a la reina de la teua comissió, que va en màniga llarga, la qual cosa denota que la xica estarà passant calor, és a dir, no sí, pot però... anar... Avui és la màniga llarga és oficial, sí, no? Sí, coteta o màniga llarga és el que correspon, el que mana el protocol, i al final, de la coteta a la màniga llarga són 10 centímetres. Això tampoc és hora de passar més calor o menys. O sigui, que està passant la mateixa calor que tots. Molt bé. Pues, Juan, que acabes de gaudir unes bones falles, que acaba de passar tot i que, per supost, en 2022 tornem a una nova normalitat com cal, no? Moltes gràcies i molta sort a tots per als premis. Gràcies. Que vagi molt bé. Que vagi amb molta sort. És Juan Martí Enrique, president de la Falla Plaça Prado, de secció especial. En res, ja plegaran així les falleres majors. I de seguida continuem amb més protagonistes. Ara, de moment, anem a qüestionar, fer qüestions, a preguntes als nostres convidats. En aquests moments també, evidentment, d'alguna manera, Arantxa, el fet de que els petardets molesten, la veritat. Les falles van ser d'alguna manera també una prova, no? De cara, sobretot, ja parlant, i per això m'ha liat antes, perquè estava pensant en aquesta Fira i Festes que la tenim tan, tan propera, d'ací unes setmanes pràcticament tenim ja aquesta Fira i Festes i l'Ajuntament de Gandia, de fet l'alcalde, el nou alcalde, José Manuel Prieto, ho comentava, estan també mirant d'alguna manera en lupa per a veure que tot estiga funcionant correctament
per a poder donar pas, inclús, comentava ell, la possibilitat que acudisca el tio de la porra. Esteu en unes perspectives molt, molt importants per a tot el col·lectiu, no, Arantxa? Sí, exactament. D'alguna manera, d'alguna forma, ens ha caigut aquesta responsabilitat, però sí que és cert que els fallers són un exemple a seguir. Estem tots molt conscienciats, sabem el que costa portar aquesta festa endavant i de segur que no anem a arriscar res i anem a treure-ho tot molt bé, perquè també tenim ganes i s'ha de manejar això, n'hi ha que tornar a la vida normal, dins de tot el que es puga, recuperar les festes, la fira, les falles, és a dir, tot és... N'hi ha que funcionar, perquè ens ha parat això, ens ha deprimit un poquet, però n'hi ha que tindre endavant. Però estàs sense el cap. Sí, i n'hi ha que tindre molta positivitat i mirar al front i tirar-ho bé endavant, perquè som molt capaços. De fet, ho han demostrat. Els fallers, el col·lectiu que més ha respectat tot això i ens han conformat en tot el que ens han dit. Maria, tu pertanyes a una falla de les més visitades de la nostra ciutat, en molta solera, com és el de la falla Plaça Prado. D'alguna manera, heu detectat el que són aglomeracions al voltant del monument, on hi ha una consciència també d'intentar mantenir aquesta distància de seguretat, mascarilla en tot moment. Què és el que has vist? Pues estos días que hem estat plantant, la veritat és que la gent... Aglomeracions grans no hi ha, sí que és de veres que és un poc inevitable el fet de que no s'apegui la gent a la valla i estigui llegint la crítica i mirant la falla, però sí que és de veres que els mateixos fallers estem molt conscienciats de demanar que, per favor, respecte les distàncies, es separen, que es posin la mascareta si no van a respectar les distàncies. Ens van aconsellar fer un doble ballat, un doble cercat a la falla. I està funcionant bé, no, Maria? Està funcionant bé, en el gel hidroalcohòlic, mascaretes, la distància de seguretat, la veritat és que pareix que sí, que la responsabilitat és de tots. I endins d'aquestes també responsabilitats, inclús, Ferran, estem parlant que l'Ajuntament ha aconsellat, les autoritats han aconsellat, i de fet ho heu aplicat, la qüestió del responsable Covid, no?, de les falles, Ferran. Sí. Què necessita? Què és el que està fent aquesta figura exactament, Ferran? Aquesta figura simplement està fent-se càrrec de mirar que totes les mesures estiguin complint-se, que estiguin tot ben muntat. Conforme estava dient Maria, el tema dels monuments han de tindre un doble ballat, un sentit únic per a visitar la falla. En el tema de lo que és carpa, barraca, sombrai, com vulguem dir-li, també és un tema que està molt tancat. Conforme dia Juan, ens apliquen les mesures d'hostaleria en taules menors de 10 persones, totes enregistrades. La taula de 10 persones són les 10 persones que compartiran totes les falles, no hi ha possibilitat de canviar de taula. A l'hora de si n'hi ha alguna verbena, discomòbil o grupet tocant, el tema de ballar no se pot, estan tot des de la taula. El responsable Covid és simplement el que va indicar totes aquestes mesures que s'havien de complir. En el cas de la falla, i imagina que en totes, ho tenim, estem complint-les totes i, vamos, la resta és ja responsabilitat de la gent. Estem veient-ho, els nostres, el resador, els nostres companys estan podent-los oferir en directe, recordem, des de la plaça major de Gandia, per streaming també, evidentment, en telesafor.com i sempre en alta definició, i això no tenim rival al respecte. Estem oferint-los en directe aquesta retransmissió. D'aquí uns moments van a començar aquesta entrega de premis. Veiem ja pràcticament tot el que són els seients ja plens. Falten les primeres cadires corresponents a les primeres autoritats de la ciutat. I també volia preguntar també a la nostra companya, també a Arantxa, al respecte de... Estem en aquesta plaça Tirant, a pocs metres del que és el Parc Ausias Marc, el que s'ha elegit per als espectacles pirotècnics. Entenc que també, Arantxa, des del punt de vista dels fallers, encara que era una tradició, evidentment, que fora en aquest espai de la plaça de l'estació i era la tradició, però també és bonic veure des d'ací, i és un encert, sobretot pel tema de les mesures Covid, poder veure gaudir d'aquestes mascletes i aquests espectacles pirotècnics des d'ací, des de la plaça Tirant i des dels voltants. Sí, a veure, és un punt diferent de localització, però no deixa de ser especial i no deixa de ser l'espectacle que tot faller vol veure. Dona igual que siga en la Renfe, dona igual que siga en la plaça Ausias Marc, encara que fora, no sé,
en un altre puesto, però tenien tantes ganes que l'emplaçament al final és el poder fer-ho, perquè fins a fa 4 dies pràcticament no podíem fer res, estàvem un poquet molt lligats a les restriccions. I la veritat és que de no fer quasi res a tindre-ho és el màxim que podíem esperar, la veritat. Això, Maria, en quant a espectacles pirotècnics, diguem, oficials, però també els xiquets, tota tota la gent de Gandia pot estar gaudint en aquests moments de llançar bombetes, petardets, d'alguna manera és tornar a aquesta normalitat que es va perdre d'aquella manera tan trista i ara estem parlant altra vegada d'aquesta renaixença i d'aquests espectacles en tot moment, no, Maria? Sí, la veritat és que sí, i es nota que els nanos tenien molta gana de tornar a tirar coets, de poder gaudir, n'hi ha molts... No sé si els pares també, però els nanos sí. Els pares crec que no, però damunt és que n'hi ha molts nanos que no han viscut unes falles. En la nostra comissió, per exemple, tenim molts xiquets que han nascut en pandèmia. I els coets i això és algo totalment nou per a ells, i així en moltes comissions. I és molt guai. Dóna fe, evidentment, perquè en el cas personal, jo tinc un fill de 2 anys, no havia vist mai unes falles i s'ha quedat sorprès, meravellat, i la veritat, bocabada davant d'aquest espectacle que suposen les falles en general. I Ferran, què lluny queda ara, després d'any i mig, aquesta polèmica, no sé si recordeu, abans del que era aquest decret de l'estat d'alarma, que si anaven a donar, anaven a besar o no, recordem que era tradició, no?, donar al xicotet una besada a les reines i demés que pujaven a per aquest banderí. Què lluny queda aquesta polèmica i què clar ho tenim en aquests moments, no, Ferran? Sí, conforme estàvem parlant, el tema de la pandèmia ens va canviar de la nit al matí la nostra forma de vida, la nostra forma de veure la festa. I en aquell moment no sabíem a lo que anàvem i li donàvem importància a una cosa tan insignificant com pugui ser el donar les dos besades a les falleres majors per a replegar un premi, que no sabíem lo que anava a vindre, no sabíem que anàvem a estar any i mig parats sense poder fer absolutament res. I avui, doncs mira, si estem en la plaça, en unes mesures molt diferents, en una forma de fer els actes molt diferents, però l'important és fer-los. Exactament, està fent-se, i això és l'important. Poquet a poquet recuperar la normalitat i ja vindran les besades i ja vindran poder estar tot el món ahir en la plaça, en el confeti preparat, en les bocines, en tot el que faci falta per a disfrutar d'una entrega de premis conforme cal. Per poc que tinguem és molt, no?, comparat d'on venim, que tots ho recordem, i ser moment tan trist, i ser 14 de març del 2020. En qualsevol cas, també volia comentar, Arantxa, en tu el respecte d'aixes despertades, no? Aquesta solució que s'ha adoptat, d'alguna manera, també, fer despertades, sí, però per districtes, tot allò per qüestió de la seguretat. Jo crec que per part de la Federació, per part de Sanitat, la Policia Local, l'Ajuntament de Gandia, s'han sabut organitzar molt bé, han fet les mesures molt bé també, està fent-se d'una forma, doncs, el mateix, un poc diferent, però l'important és que estan fent-se els actes i dins de tot tenim moltes coses i això és d'agrair i n'hi ha que aprofitar el moment i gaudir al màxim d'aquesta situació atípica, però no deixa de ser les falles. Maria, dispositiu de seguretat que coincidís en tot el que és la platja, encara que està plena, la policia local té que mantenir aquesta distància de seguretat, té que contemplar que tot estigui funcionant en normalitat en aquest espai, que en aquests moments és el punt neuràlgic. Com vegeu també aquesta qüestió? Que es pugui compaginar d'alguna manera una cosa i altra. És dificultós, no? És prou dificultós perquè no estem preparats tampoc per a una cosa així. En març la platja no està plena de gent, la policia no ha d'acudir a la platja, simplement està tota la policia, bueno, ha d'acudir al Grau, que si no Ferran em matarà. Ha d'acudir al Grau, però no és el mateix que en tots els turistes i tot, i crec que és una tasca molt dura, molt difícil, perquè a més han d'estar molt damunt perquè ells també són part d'aquesta responsabilitat que potser a certa gent li pugui faltar. Llavors, és important que estiguin allà. De seguida anem a en Ferran en més qüestions, però ara em penso que el nostre company, José Vicenç, té algun protagonista més que té que veure en una falla també de molta solera per a la nostra ciutat. Nosaltres estem així en un...
colores increíbles. Estem en mitad de estos reines de las comisiones que ya están preparadas para gaudir de estos premios. Y estem precisamente en la falla Mártires, precisamente la su presidenta, que hoy, mira, curiosamente, es el seu aniversario. Felicitats, Blanca. Moltes gràcies. Bueno, que felicitat, ¿no?, que coincidís el teu aniversari en esta data que mai havia passat i que casualment ha estat, ¿no? Pues sí, crec que sí, crec que és un aniversari que no oblidaré mai i les coses venen així i la veritat és que molt, molt bé. Molt bé, bueno, està mirant-te tota Gandia, què podem, què podem dir-los a tota la gent que està veient-nos a través de telesafor.com i a través de la tele? Pues bueno, que les falles d'enguany crec que són unes falles a les que tenim que acostumar-nos, que convivim en el virus, que són les falles de la responsabilitat i del trellat i que anem a demostrar tots els fallers i falleres que podem celebrar les falles així i passar-ho igual de bé. Molta sort en els premis d'esta vesprada. Moltes gràcies. Que vagi bé, feliç aniversari, Blanca, reina de la Comissió de Falla Màrtirs. Enrique, segur que tens més protagonistes i més coses que contar-nos. Bé, continuem en esta xicoteta tertúlia. Abans d'aquesta entrega de premis estàvem veient el nostre company José Vicenç, en la presidenta de la Falla Màrtirs. D'ací no res, també el presecretari Òscar va començar aquesta entrega de banderins, aquests guardons tan esperats per... Fa la seva entrada en aquests moments la fallera major de Gandia. No, perdó. Estic equivocat, pensava que estava entrant la falla major. És Anna Blanca Palmer. Bé, en qualsevol cas, continuem en Ferran. És la falla grau, les meves reines. Ahí està, Ferran, ahí ha estat el quite, perquè evidentment coneix perfectament el que és ixa falla. Ferran, unes reinetes, unes falleres que coneixes molt a prop, no? Sí, sí, són les reines que jo vaig traure com a president, les falles del 2020. Era jo president, però per circumstàncies personals ho vaig haver de deixar. El meu vicepresident va agarrar el relleu i està posant el llistó més alt que jo encara. Ferran, volia comentar també el tema que en el mes de maig, precisament, quan es va decidir per part de la Federació de Falles, recordem aquella retransmissió també en directe de Telesafor, i aquesta assemblea general en què es va decidir tirar avant, era un moment també de molta incertesa, com és ara, perquè la Covid no s'ha donat seguretat en cap moment, però era un pas de valentia també per part de les falles. Sí, jo crec que en aquell moment, doncs això, és una situació tan canviant que no sabíem encara com anàvem a afrontar-ho. Gràcies a Déu podem fer unes falles dignes i res, simplement disfrutar-les. Perquè estem parlant sempre de fer acabar aquest exercici en dignitat, Ferran. Per supost, els nostres representants ho mereixen i la nostra festa ho mereix. Està entrant en aquests moments, no?, l'acord d'honor de la fallera major infantil, la fallera major de Sinorres. Tot aquest acord d'honor que va situar-se, com és lògic, en punts de major autoritat, de major presència en les primeres cadires per assistir a un acte, recordem, en directe, en Telesafor, en alta definició, en l'única televisió que pot oferir-los aquesta qualitat d'imatge i per streaming també, com sempre, en telesafor.com. Moltes de cares conegudes, no? Maria, Arantxa, Ferran, què vegueu per ahir en aquest acord d'honor? Bé, sí, són tot, al cap i a la fi són reines que han sigut de les nostres falles, entonces pràcticament mos coneixen tots. Són reines que han sigut del 2019, de les diferents comissions, el terme de l'acord d'honor funciona de forma rotatòria i en este cas, en les acords d'honor d'estes no n'hi ha ninguna de la falla grau, però sí que són, ja t'ho dic, reines de falles del 2019. I aquest acord d'honor també s'ha respectat respecte al regnat anterior o ha hagut canvis al respecte? No, són les mateixes, es va respectar, sí, de fet, jo sí que tinc de la falla Benirredrà, tinc a Júlia, que va ser reina de la falla, de fet la veig, hi ha una doneta, perquè pràcticament era una xiqueta,
però estan molt guapes i la veritat que aquesta època, setembre, fa molta calor, però lluïxen moltíssim. Dona un color i una vida a la ciutat que dona gust veure-les. Evidentment, Maria, estem parlant que dins d'aquesta renaixença també és tot un símbol, no? Que d'alguna manera les reinetes que eren infantils, avui en dia ja són pràcticament unes dones, no? Sí, el tornar a la realitat de les falles el fa veure que tu vas fent de major també, perquè les xiquetes han canviat moltíssim, eren xiquetes i ara són donetes. Uh-huh. Ahí seguís el passeillo principal en el que són pues, tota aquesta cort d'honor que acompanya a les falleres majors de Gandia, que si no res van estar ja també presidint d'alguna manera aquest acte que va començar de seguida. Portem uns minuts de retard, però sempre s'agraeix, no? Perquè d'alguna manera un espai tan assolejat com és aquest de la plaça Tirant, front al Parc Ausias Marc, i en ple mes de setembre, allargant encara un poc aquesta calor d'agost, sempre és d'agrair que aquests minuts de retard, perquè a l'hora de retransmitir estem una miqueta més còmodes. No, Ferran? Sí, això ara ja ha caigut el sol una miqueta, ja no fa tanta calor i això per a les falleres que van vestides ho agrairan, uh-huh. Ho agrairan moltíssim. Molta gent, però totes ho poden veure guardant aquesta distància de seguretat tan repetida i tan necessària en aquests moments de pandèmia sanitària. Any i mig, més de 530 i pico dies després d'aquest paró del 14 de març, 18 mesos en total, que no han tingut falles i que recuperem. Recuperem en tot l'esplendor, en aquestes mesures de seguretat, però comentava Ferran, ho comentaven els nostres comentaristes, Arantxa, Maria, i ahí estan les falleres majors de Gandia. Es posa tota la plaça en peu per a donar pas a aquestes autoritats, a aquestes falleres majors de Gandia, en Sandra i en Alba. Porten també a la xiqueta batejada. Sí, té la porta al braç. S'ha respectat aquest acte, el bateig tan tradicional de Gandia, no? Es va fer el dia de 9 de març, avui no s'ha tornat a fer el bateig, però sí que hauran volgut fer el pas de carrera amb la xiqueta batejada. Xiqueta que ja està major. Que ja està major, conforme estàvem dient, no? Com a totes les falleres majors infantils. Jo crec que això, els xiquetes i els xiquets són els que pitjor ho han portat. Exactament, ahí contentament. Perquè és l'edat en el que es comencen a pegar el estiro. Exactament. I els trajes van quedant-se menuts. Estem també a les primeres autoritats de la ciutat, el nou alcalde, José Manuel Prieto, el vicealcalde, Josep Alandete, el portaveu del Partit Popular, el senyor Víctor Soler, i com no també, encara que no el veig des d'ací, però entenc que deu d'estar en alguna part, el senyor Pascal Renault com a representant d'aquest partit de Ciudadanos Gandia. I també estrenem el delegat de les falles, Nacho Arnau, també el tenim allà en primera fila. Un veterà ja, però parlem d'estrenar, encara que Prieto també, parlem que porta ja l'anterior legislatura i està la meitat, però evidentment estem parlant de noves representacions, noves delegacions. També he de dir, perdoneu, que està també regidor de falles de l'Ajuntament de Benifedrà, en representació de l'Ajuntament. En este caso es el meu home. Per suport, Benifedrà, sempre ahí. Sempre ahí. Estem ahí. Sí, perquè recordem, són falles, la Federació de Falles de Gandia, però que inclou també aquesta falla de Benifedrà, pobles agermanats, com no podria ser d'una altra manera. Anem a aprofitar ara aquests moments en què estan encara sentant-se aquestes autoritats i que va començar l'acte de seguida per a fer també una segona menció dels nostres patrocinadors, representants. En aquest cas parlem de la Barraca Fallera. Per fi ha arribat el moment de tornar a viure emocions, de gaudir de la música, de les bandes, de veure els monuments que omplin de color els nostres carrers, de respirar l'olor a pólvora
Ha arribat el moment de lluir les nostres millors gales. Pronte començarà de nou el camí a les falles 2022. A la barraca fallera trobaràs tot l'assessorament i els productes que necessites, i és que amb els més de 150 anys d'experiència t'ofereixen tot un món d'indumentària de la seva tenda del carrer Sant Francesc de Borja 65 de Gandia. Recorda, si penses en falles, pensa en la barraca fallera. En Tallers Joaquín Crespo portem més de 25 anys oferint qualitat i servei. Els nostres clients confien en Joaquín Crespo a l'hora de portar els seus vehicles antics als nostres tallers. Busquen la qualitat i la professionalitat dels nostres mecànics per a recuperació, per a reparació i manteniment dels mateixos. Disposem per a nostres clients de servei de recollida i entrega del seu vehicle en el lloc que ho desitge, i vehicle de cortesia. Telèfon 96 287 1812. Estem bona vesprada, falleres i fallers. Benvinguts al lliurament de premis de les falles de Gandia. Aquest acte que celebrem sempre a la plaça Major. La emoció i l'alegria dels premis el traslladem així a la plaça de Girant per complir amb la màxima seguretat de protocols de distanciament social i evitar riscos. Però no ha de ser eixe motiu per estalviar en emocions ni en alegries. Ho viurem de diferent manera, però no més alegres, no menys alegres. Uns des d'ací i altres en directe per televisió des de casa o des de les pantalles instal·lades als casals, gràcies a les emissions de Telesafor i Comarcal TV que ho fan possible. Des de la Junta Local Fallera, així com des de la Regidoria de Seguretat Ciutadana i Policia Local, al front de la qual està el nostre regidor de Falles, Nacho Arnau, volem demanar-vos dos favors. El primer, que romangueu asseguts durant tot l'acte i no es lleveu en cap moment la mascareta. El segon és que guardeu les distàncies i substituïu els abraços, els besos i totes aquelles demostracions d'emoció amb contacte per crits darrere de la mascareta, per alçament de braços i per tot allò que se vos puga ocórrer i que no implique aquest contacte. Igualment, les reines i presidents, quan pugeu a rebre un banderí, ho fareu per la rampa de la vostra dreta on se vos ficarà gel hidroalcohòlic. Este any no ens podrem besar, no ens podrem abraçar. Les mirades seran la demostració de l'alegria. Ens farem la foto i baixarem per la rampa de l'esquerra. Doncs per començar aquest acte, per començar el lliurament de premis, rebem en un fortíssim aplaudiment a l'escenari a les falleres majors de Gandia, Alba Ramon Borja i Sandra Faust Palmer, que venen acompanyades pel president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea Boix. Están les falleres majors de Gandia, escuchan en el president de la Federació de Falles de Gandia, en Telmo Gadea, per assistir ja a l'inici d'aquest acte. Festival Musical Infantil. 21è premi per a la falla Avinguda República Argentina. 20è premi per a la falla Plaça Sant Josep Raval. 19è premi per a la falla Marquès de Campo Perú. I 18è premi per a la falla Sant Nicolau Mosquit. I així comencem l'entrega de premis. Comencem en el Festival Musical Infantil. De les 23 comissions van participar 21. I deia que només es donen 21 premis. Només es donen 21 premis. I encara que les han nombrat de 3 en 3, imagina que pujaran d'un en un. Ara, evidentment, el protocol varia molt respecte a les anteriors edicions de l'entrega de premis. I estem veient, en tot moment, aquesta seguretat és primordial. Netejant-se les mans en gel hidroalcohòlic. Estan esperant els estàndards per a pujar. Sí.
un poc d'incertesa ara a l'inici, evidentment, sí, però que ara... això anirà molt més, rodarà molt més en uns minuts quan ja se sàpiga exactament el funcionament que va tindre aquest acte. La veritat és que és un acte diferent, però no deixa de ser emocionant, perquè l'entrada de l'Espai dels Majors, jo m'ha borronat, sí. Ha sigut... Em pensa, Arantxa, que tu i tots, inclús des de casa. La veritat, encara que no siga a la plaça, però dona igual, el sentiment està ahí. Recordem també que el festival musical aquest any, la última edició, que va ser en el desembre del 2019, era la seva 30a edició. Era aniversari. Estaven d'aniversari. I bé, és un acte, per a mi és que més m'agrada, perquè els protagonistes són els xiquets i al final són dels pocs actes que tenen i en els que ells se treballen per a poder guanyar el premi. I sempre també és molt, molt bonic, no? El fet que donen premis precisament a tots, que ningú es quede sense pujar, que sempre és el bonic. Això fa poquets anys que es va establir, però jo recordo, perquè jo ja fa, no sé si recordo, 5 anys que estic en la delegació artística, i els xiquets és que es motiven d'una altra forma i ells estan contents en tot, i el fet d'arribar a la plaça i saber que tens que pujar, jo crec que ja al final la posició es queda ja en no res, és el fet de pujar, reclamar el premi i estar ahí, no? Desè premi per a la falla, l'Alquerieta i Museu Faller. Setè premi per a la falla, plaça d'Exèrcit Espanyol Jardinet. Quinzè premi per a la falla, passeig Lluís Vella. I catorzè premi per a la falla, Roís de Corella. Tres falles més, el protocol serà el mateix, acudiran les reinetes en els seus estandards i a partir d'ahí gel hidroalcohòlic, etc. I pujar a l'escenari. És un poquet més lento del que estem acostumats, però bueno... També al mateix temps, Ferran, el fet que pugen de 3 en 3 suposa que accelerarà d'alguna manera l'acte. Sí, sí. Al donar premi per a tots els participants sí que es va acordar en una assemblea... De 4 en 4, perdó, estan corregint-me el nostre recel. De que s'havia de pujar, que no era individual. Crec que és 5 primers, els 7 primers, crec que sí. No sé si són els 3 o els 5 primers que sí que es pugen de forma individual. Sí, crec que són els 5. A més de veres que estan nomenant les de 5 en 5, de 4 en 4, però pugen d'un en un, no com altres anys que sí que han pujat els 5 o els 4 que han nomenat, han pujat directament a l'escenari. Es fa un poc estrany no sentir el calor de la comissió i els aplaudiments quan baixes i quan votes el premi, és un poc estrany. Jo imagino que cada comissió, des de la seva carpa, estaran celebrant-ho de la forma més... Deuríem haver posat una càmera també en cada comissió per poder veure les seues reaccions. Ahí està la mostra de que no s'observa cap aglomeració de gent. Perquè tot el món estic segura que estarien així, pares, mares, fallers, arropant a la seva comissió, ballant, votant, xiulant, i la veritat és que es pot observar prou distància, molt tot ben lleuger, i això pues, és exemplar. Ahí tenim a la reineta de Lluís Vella. També és que... Deuen de sentir-se també un poquet estrany, de dir què puc fer, què no puc fer, vote, no vote, què fem? Un poc cohibits, en totes, sí. Però això passa també, ha passat sense pandèmia, eh? O sigui, jo recordo la meva última entrega de premis, els xiquets quan tenien que pujar i què tinc que fer? I pots tu mirar el que va davant i el que faig a castell. Gaudir, això és el que tens que fer, gaudir. Eres vergonyeta. També, clar, ja es noten més... 13è premi per a la falla Màrtirs. 12è premi per a la falla Barri de Crist Rei.
11 premi per la falla Barri de Benipescar i 17 premi per la falla Vila Nova. Això va animant-se, els aplaudiments, ahí estan. S'afasten ja els principals premis. Anem a aprofitar aquests moments en què estan encara les xiques preparant-se per acabar aquestes mencions publicitàries de les que hem iniciat abans. En Estilar, empresa de reformes integrales, sabemos lo importante que es tu hogar para ti y para tu familia. Es tu felicidad, tu vida. Por eso en Estilar cuidamos hasta el más mínimo detalle para garantizar tu satisfacción al 100%. En Estilar, las reformas, queremos dar las gracias a todas las personas que han confiado en nosotros. Gracias por confiarnos vuestra ilusión. Gracias por permitirnos contribuir en vuestro bienestar y felicidad. Teléfonos 629-237-310 y también el 660-47-25-50. Así tenemos algo que estaba un pelín nerviosa. Com a delegada artística de la Falla Benirredrà, esperant el premi. Dic que el cor batejant-me a una velocitat que no sé si votaré en la tarima o què faré. No sé si preguntar-te, Arantxa, què vos espereu? Pues no m'ha parat a pensar-ho mai, saps? Perquè al final, si que s'ho fan superbé, sempre tens el cuquet de dir com quedarem, com no quedarem. Però bueno, jo en lo que tinguen, jo estic contenta, la veritat. I ells també, segur. Sí, però no deixo d'estar nerviosa. Estic quasi... És una entrega de premis. Clar, clar. Si de normal el festival ja mos pareix un premi lluny quan arribem a la plaça, perquè ja ha passat temps... Ara que portem any i mig, des de desembre... Més des de desembre, dos anys. El 22 de desembre del 2019, que es va fer el festival. Jo he de confessar que la tornot l'ha tornat a veure sencer fa dos dies, Senceret. L'han repassat, el festival i cada vegada. No puc evitar-ho. Nové premi per a la falla Parc Alqueria Novo. Vuitè premi per a la falla Beniopo. Setè premi per a la falla Benirredrà. I sisè premi per a la falla Plaça Mercat. El lliurament dels principals premis queden ja pràcticament els primers, d'alguna manera. Arantxa, el setè. Estic molt contenta, molt contenta. Enhorabona. Estic molt contenta, moltes gràcies. Estem veient les cares per ací de les reines que encara no han nomenat les seues falles. Estan nervioses per saber en quin... ja van a quedar dels últims 5 premis. Ara ja comencen a posar-se nervioses, això ja és... Veus les caretes de les xiquetes i estan mirant d'un costat a l'altre, buscant... Molt bé, ahí es veuen la parelleta votant. Votant i tot. Per Alqueria Nova. Molt bé. Van soltant-se, Arantxa, van soltant-se, no, Ferran, Maria? Els xiquets van soltant-se. Que per molt que estiguen a soles allà dalt de l'escenari, ja que celebrar. Clar que sí, clar que sí. Ja es veuen les caretes, De felicitat. Sí, mira. Mira. Això. Amunt és un premi que s'han treballat ells. Sí, i ho gaudixen moltíssim i s'entreguen moltíssim. Que són moltes hores d'assaig i de feina de traces. Mira, ahí estan Izan i Olaya, de la Falla Benirredrà. Quines caretes. Jo en això ja tinc prou. Ja estàs pagada. Mira què fa. Ja estàs pagada. Perquè portes la mascareta, però... Ja ho sé. Si intuïs la sonrisa, se li neix pels costats de la mascareta. Sempre és una alegria, no? És que... Molts mesos, no, Arantxa, per a preparar un acte com això, no? És molta faena, i faena que no es veu, que també n'hi ha darrere un equip. Jo, nosaltres som 4 delegades, que formem un bon equip, i n'hi ha moltíssima faena de pares, de xiquets, delegades. I ara ja, 5è premi per a la falla Carrer Major i Passeig.
Molt bé. Carrer Major i Passeig, cinquè premi. Entrem en aquesta recta final del lliurament de premis del Festival Musical Infantil. El top 5. El top 5, què dirien? Ahí tenim a la reineta i al president, més orgullosos que el món. Clar que sí. Per fer un poquet de memòria, tenim ahí que el carrer Major, el lema del seu festival era Fallers pel món. Me'n recordo. Els xiquets anaven vestits de viatgers i conforme anaven canviant de país anaven posant-se complements al traje, un ball molt, molt acertat. Sí, sí, la música molt acertada, no paraven de ballar. A mi em va agradar molt, és un festival que jo apostava per el top 10, el top 5 en ells. La veritat, el tenia ahí. Tinc a tres falles, però no m'ha enganyat de molt, eh? Tinc que dir, però bueno, ara ho veurem. Carrer Major és una de les quart falles. Quart premi per a la falla, Plaça Prado. Molt bé. Ahí tenim el Prado, Maria. Mira, el Prado. Que orgullosa està. Sí, perquè estava veient la meva reina, que la tinc xuteta així baix, i estava molt nerviosa esperant ja el premi. Jo me'n recordo, jo vaig ser reina de la falla en la seva germana i no mos nomenaven i me feia ¿s'habran olvidado de nosotros? I jo li deia, no, tranquil·la, que encara estem dins. Parla-mos un poquet del festival. Sí, el nostre festival anava de Lady Gaga, la delegada artística era Cristina Algaba, ai, perdó, Cristina Laporta, van a matar-me. I la veritat és que no sol és ella, sinó n'hi ha molta gent que la recolza a l'hora de les idees, i després són un gran equip de treball que són els que fan la feina, els tratges, i estan molt pendents. La música, Maria, n'hi ha una imposició dictatorial per part de diguem, el representant, el coordinador, o és un consens, arriben a un acord democràtic? És un acord entre... O és sempre difícil? És un poc difícil, però normalment és un el que porta... Tercer premi per a la falla Sagrada Família Corea. Corea es fa en el tercer premi. Jo ha perdut el compte, però... Comencem en el pòdium, no, jo no l'ha perdut. No, ens queden dos falles, ens queda la falla grau i la falla lírica, i ahí estarem, una a l'altra. Duelo de titanes. Ja tens careta, Ferran. Recordem que el lema del Festival de la Falla de Corea, En busca de Brasil, anaven vestits d'exploradors, els xiquets, i van fer un festival molt, molt gran. És molt difícil coordinar tant de xiquet perquè la Falla Corea és una de les comissions que sempre tenen 30 i pico xiquets, coordinar això és complicadíssim. I el festival, conforme estava comentant Arantxa, és una feina molt, molt extensa, molts mesos els xiquets assajant, molta feina de muntatges, de música... Ahí está la alegría. La falla Sagrada Família Corea. Segon premi per a la falla Plaça Elíptica. Ferran, alguna cosa mos tens que dir, però anem a esperar. Anem a esperar, li toca la falla Plaça Elíptica. La elíptica anava mal in Spain. El ole, molt xulo, una indumentària molt treballada, un ball també molt coordinat, una posa en escena, un festival que, bueno, és una falla que entre la falla grau i la falla lítica portem ahí uns anys. Un pique, no? Un pique sempre sa, Ferran. Un pique sa, i més perquè estem parlant de xiquets. Però també està molt guai tindre aquesta expectativa. Jo, des del meu punt de vista, sempre espero veure les falles més potents, de què faran, què no faran, què... Aquest segon premi, aquesta alegria desbocada. Enhorabona, la falla elíptica. Ausias és el delegat. El primer premi del Festival Musical Infantil per a la falla Grau. Ahí el tenim. Ferran, ara sí, enhorabona. Enhorabona. El compte que també en aquell moment eres el president. Moltíssimes gràcies. La veritat és que este premi en la falla és un premi que il·lusiona, que es treballa, que agrada a la gent. I, vamos, els xiquets són el primordial, així. I els xiquets i xiquetes de la Falla Grau ho viuen d'una manera molt intensa. El nostre company José Vicenç, sempre és aquesta apunta, abans que entre les... A Paula i a Kevin. Enhorabona, Falla Grau, com estàs, com te trobes? Quina sensació tens? Molta emoció. Molta emoció. El president infantil. També. Sí, ganes d'agafar el palet, no? Vinga, per allí. Enhorabona, la Falla Grau. Els dos xiquets han eixit al festival
El pare de Paula també va ser un dels delegats artístics dels començaments, dels anys del festival. Són persones molt implicades en el tema del festival. I ahí tenim, pues, també donar des d'ací l'enhorabona a la delegació artística de la Falla Grau, Carla Marsal, Ivan García, Maria i Marta, Txelo, a tot l'equip de cosidores, a totes les cosidores meravelloses. Sí, tenim un equip de cosidores. Tenim que... molt bon equip, la veritat que sí. Premis de cavalcada. Desè premi per a la Falla Parc Alqueria Nova. Recordem, era la primera vegada que es feia aquesta cavalcada unificada en infantil i major. I, evidentment, els premis van a ser menys precisament per això. Sí, és un model de cavalcada nou. Com ho vau veure, Ferran? Pues queda molt lluny ja, però com ho vau veure aquella cavalcada? Jo he de dir que la Falla Grau en el Congrés no era partidària de la cavalcada unificada sobreportar 20 remorats des del Grau, perquè això molta gent no ho veu, però mos suposa, tant el Grau com a la Falla del Mosquit, mos suposa un esforç molt gran portar-ho tot estar així. Però una volta feta la cavalcada van dir que sí, és un model que va triomfar, va agradar, molt dinàmic, i bueno, i això és una loteria ara. Ara és una loteria, perquè també és de veres que al ser un model nou, jo que ho he vist després en la tele, no m'atreviria a dir res. És molt difícil enguany. Així, possiblement els que guanyen enguany seran els que marcaran una tendència a com s'ha de fer una cavalcada així. Imagina, Una cavalgata en molts temes repetits. En este cas, Alqueria Nova tenia el lema de Carnestoltes i anava fent tots els carnavals que n'hi ha per tot arreu. Nové premi per a la Falla Plaça del Mercat. Arantxa, evidentment també volíem agrair-te, perquè sé que estan esperant-te, i agrair-te la teva presència així als micròfons de Telesafor. Haver col·laborat una vegada més en nosaltres i desitjar-te també molta sort en la resta, content que eres fallera, a la teva falla en especial. I no res, fins a l'altra. Esperem que això, que tingueu molts més premis, que en aquests moments ja tenim un setè premi. I ja veurem exactament la cavalcada com queda. Arantxa, gràcies per tot. Moltes gràcies per convidar-me, ha sigut un plaer, com sempre. Podeu comptar amb mi quan vulgueu. Moltes gràcies. Gràcies, Arantxa. Així tenim a la reina de la Falla del Mercat. 60 per aquest premi, una cavalgada amb el lema Diversitat, Unitat. Fent un repàs per 5 continents, per totes les tradicions. Els xiquets ahir també disfrutant-se. Arantxa ens ha... Vine premi per a la Falla Benirredrà. Benirredrà, precisament. Precisament teníem Arantxa, que se n'acaba d'anar. Arantxa, a la que felicitem, a ella, i evidentment també a tot el col·lectiu de la Falla de Benirredrà. Estava comentant, Arantxa ens ha deixat per a altres qüestions familiars i poder assistir a un acte tan important com este, però també comptem amb la presència d'un relleu important, en este cas, en Héctor Pellicer, de la Falla Alqueria Nova, al que agraïm també que estigui amb nosaltres assistint a aquest lliurament de premis de la Federació de Falles de Gandia. Gràcies, Héctor, per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres per convidar-me i a disfrutar de l'entrega de premis. Com vas? Héctor, com vas viure, Héctor, aquella cavalcada unificada? Consideres que és un model òptim que s'ha de repetir de cara al futur? Com ho veieu? Jo la vaig viure amb moltíssima il·lusió. De normal, sempre els pares així, amb la cavalcada de xiquets, acompanyant-los i demés, i poder disfrutar de la cavalcada amb la meva filla, que a més era la seva primera cavalcada, a mi sí que va ser un model que m'ha agradat. Unificar les dues cavalcades pensa que va ser un ensai. Sant Nicolau Mosquit. Sant Nicolau Mosquit, en un lema de la cavalcada, Salvem la Mar, un tema molt reivindicatiu. I ahir s'han fet en el setè premi. Se sent algun crit per ahir de Mosquit, Mosquit. Això queda un poquet gelat i diferent de la plaça
quan és un premi sense tot... El... Tot i ser calor, no?, que acompanya el premi. Però bueno, mos arriba, des de cada falla mos arriba així... El calor de tots. El calor que estaran celebrant cada Osuc. Ahí tenim a Megan, a Coll... N'hi ha moltes falles que han muntat pantalla gegant precisament per a poder assistir a aquesta entrega de premis, ja que no tenen la plaça. Sí, a més, aquesta entrega de premis, a part de ser històrica per el moment en què estem vivint-la, també cada falla està vivint-ho d'una manera molt especial i molt diferent. Així que de segur que en cada falla està ara mateix celebrant els seus premis i gaudint d'aquesta entrega. Puc que m'he recollit, cada un a casa... Un model diferent. Però esperem poder en les pròximes ja estar tots en la plaça. Segur, segur. Per favor. Sisè premi per a la falla Beniopo. Beniopo. La falla Beniopo, que portava una cavalcada amb el lema Un món ideal, encarat cara a la pel·lícula d'Aladín, tema que es va repetir en el Grau. En el Grau, per exemple. Però mira, són coincidències que se donen i no... Passen en tot, cavalgada, festival, monuments... Monuments? A mi no fa falta que em digues que monuments també repeteix. La falla de Beniopa és una de les grans falles de cavalcada de Gandia, és una de les que va iniciar tot el tema de les comparses i demés, i de les que ens ha regalat grandíssimes comparses i cavalcades al llarg de la història. Sí, és una falla treballadora en aquest aspecte i que aposta per aquest... Se ho treballen molt, sí. Una falla de tot un poble. Exacte. Encara estàs mantenint el compte, Ferran? Estem, ahí estem. Lo que para que... Està dient el president que no per portar mascareta hem de deixar d'aplaudir i de cridar ben fort. Així que ens animem a aplaudir molt més fort i a cridar molt més fort. Eixa és, això és el que estàvem parlant. Lliurament de premis. Eixa és l'actitud. L'actitud del col·lectiu Faller. Cinquè premi per a la falla Plaça Prado. Ahí tenim. La falla Prado. Maria. Estan molt contents perquè... Va ser una aposta, ens va costar molt de traure i la veritat és que teníem ahir el cuquet d'entrar en el top 10, era un model nou i la veritat és que tenim un equip de currantes allà en la falla, les que vull mencionar perquè això de fer faena es dona massa bé, crec que sense elles no eixirien les coses conforme eixen i gràcies a elles i a tota la gent que participa, tenim avui un cinquè premi. I el treball es queda ahí i també, evidentment, arriba al que és aquesta recompensa, aquesta banderí. Sí, jo recordo, jo, per exemple, quan vaig ser reina, el premi que més ganes vaig agarrar va ser el de cavalcada, perquè és on notes molt la calor de la teua gent de la falla. Mira com ho celebren, estan molt contentes perquè era un premi que desitjaven les dues. I és un premi que treballa la falla. Quart premi per a la falla Plaça Elíptica. Plaça Elíptica. També una falla molt treballadora en aquest aspecte, ja ho han comentat antes també en el festival. Cavalcades també no es queda darrere i és una falla que últimament també està apostant molt. Cavalcades, quan era comparsa, però així ni tot, sense ni haure premi de comparsa, estrastos i carromatos, que diuen ara, doncs també van avant. La falla elíptica amb el lema Te'n recordes va treure una gran cavalcada. La veritat que sí, es mereixen aquest quart premi, enhorabona. Sí, parlant dels inicis de la televisió i programes mítics com el Grand Prix i coses així. Una cavalgata molt divertida. Tercer premi per a la falla Vilanova. Vilanova, un nou premi. La falla Vilanova amb el lema Felices de Gala. També parlava un poquet del cine i de tot això. El tema del cine també va ser un tema... Un prou recorregut. Sí, de més. Sí, sí. I aquests apunts, Ferran, són molt pertinents, recordem.
de normal ya ha pasat molts mesos, però ara any i mig. Costa recordar-ho i n'hi hauria que recordar-ho perquè... Per això, per el temps que ha transcorregut, per posar a la gent en situació. I per molt que siguin mateixos temes i tot això, són cavalcades completament diferents. Sí, perquè d'un tema cada un pot tindre una idea totalment diferent. Cada un treballa d'una forma diferent, cada un li dona el seu aspecte, el seu toc. I al final són 23 cavalcades tots els anys. Els temes... Sí, perquè la cavalcada... Segon premi per al Falla Grau! Ahí tenim... Ferran, estàs emportant esta nit. Són premis per als que apostem. La Falla Grau també és una falla que sempre ha apostat per cavalcada, comparsa... I així no i tot, vam tindre que baixar un poquet, tranquil·litzar-nos una miqueta, perquè sí que és de veres que són moltes hores, molta feina i tal, però ahí estem. Tenim ahí a les reines ben contentes. Les reines de la falla, tant la major com la infantil, són reines cavalgateres i els encanta el tema de la cavalgata. I és un premi que esperaven amb moltes ganes i que suposa que ahí tenim a Noelia, que ja està plorant, pobreta. No espera menys. Està emocionada. Noelia, crec que... Plorant, no, riguent-se, muy bien, celebrant-se, si no n'hi ha que plorar. Tindran les mans ja lluentes de tant de l'hidroalcohòlic, però bé, és el que toca. I estem veient aquestes mesures de seguretat en tot moment per part del col·lectiu Faller, donant un exemple de responsabilitat i un exemple també, recordem, per a tota Espanya que d'alguna manera està mirant cap a aquesta província i com estem realitzant aquests actes fallers. Ahí tenim, ole. Crec que Noelia, si per algun banderí tenia il·lusió, era per el truc i la cavalcada. Efectivament, i he tingut els dos. Anem ja en el primer premi, el nostre company. Primer premi de cavalcada per a la Falla Màrtir. Estava dins de les quinieles. El nostre company José Vicens, evidentment, va agarrar als guanyadors. 30 aniversari i damunt primer premi de cavalcada major. Enhorabona. Molt content, molt content. Era el primer any de cavalcada única i nosaltres sempre apostem per tot. Molt bé, doncs ara a gaudir del palet i a disfrutar. Moltes gràcies, sí. Que vagi molt bé. Ahí està el primer premi de la comissió de la Falla Màrtirs. La Falla Màrtirs este any va apostar per el premi de cavalcada i sí que és de veres que era una cavalcada molt impressionant. El tema de estem de cine, també de pel·lícules. Res que veure amb altres perquè anava Avengers i així, no? Sí, portava els Vengadors, portava diverses pel·lícules, portava l'acomodador de cine, el Palomete... Moltíssima gent la que va participar en la cavalcada. Una cavalcada molt treballada i un premi merescut. Premis d'escena ecològica. Tercer premi per a la Falla Benipescar. Benipescar. La Falla Benipescar porta anys també apostant per el tema ecològic, inclús ens atreviríem a dir que la falla sencera l'ha feta ecològica. La falla ha sigut una falla ecològica, com bé dius, tota de vareta, tenen una reproducció de la Torre Eiffel, tota de fusta, espectacular, molt ben treballada, molt merescut este premi. I una també manera diferent, no?, de treballar les coses i de presentar-se, sempre en aquesta rivalitat, que no siguin totes les comissions, són totes les monuments igual. És un premi que cada volta està posant-se més de moda, el tema ecològic. Ja ho vam veure també en falles en València, que també eren de vareta i tot això. Pau Soler, l'artista de la Falla Benipescar, recollirà este premi amb tota la il·lusió, clar, també. Segon premi per a la Falla Escola Pia. Una altra comissió que també... El tema de monuments, ja que no pot optar a aspirar a més, doncs treballa molt bé aquestes escenes, la LGTBI... Sol ser també, Ferran, lògic, no?, que aquelles falles que d'alguna manera, per pressupost o que no tenen tampoc massa fallers, no poden apostar per un monument important,
aposten per altres coses i intenten diferenciar-se i treure premis en aquelles vessants que altres potser es costa una miqueta més. Sí, això passa en totes les comissions i en tots els premis. O sigui, cada comissió sap a quins premis pot aspirar, en quins premis pot competir, els mitjos que té per a poder fer-ho, i imagina pues, que cada comissió aposta per unes coses. Però crec que en general totes apostem per aconseguir el màxim nombre de guardons possible, encara que, com diu Ferran, les possibilitats de cadascú són diferents. La Falla Escola Pia ha preparat una barraca de vareta, de fusta també, molt original, molt treballada, ben mereixerà el segon premi, que arreplega la falla amb tota la il·lusió. I a priori, falles que no obtem grans premis i demés, aquesta és una oportunitat molt bona també per a poder pujar per un premi i celebrar-ho. Primer premi de Sena Ecològica, que està patrocinat per l'Àrea de Gestió del Territori, Patrimoni Cultural, Agricultura i Medi Ambient de l'Ajuntament de Gandia, per a la falla Plaça Exèrcit Espanyol Jardinet. Jardinet. Tenia un elefant molt xulo, fet per Escena Ecològica, Alejandro Pascual. No teu ese premi, com se ho esperàveu? Deseadamente, perquè se l'ha currado el chico que l'ha hecho, és una maravilla. La primera vegada que hi siu, no? Sí, sí. Bueno, pues a disfrutar, a gaudir. Gràcies. Enhorabona. Gràcies. Vinga, la falla Exèrcit Espanyol Jardinet, que s'emporta el primer premi d'esta Escena Ecològica 2020. També un premi molt merescut, no? Ferran, Maria, Héctor... Sí, sí. Sí, sí. La veritat és que estava molt treballat, tenia molta feina i molt de material diferent. No havia caigut sols en el que era la vareta o la fusta, tenia cartons d'ou i estava molt, molt xulo. Molt treballat i molt espectacular. I un apunt, no sé si s'ha donat compte, els tres premis de Escena Ecològica han caigut en la secció quarta. El que comentàvem, falles que a priori no obtenen un gran monument i demés, és una forma molt bona de complementar la falla i demés, és aquest tipus de premis i escenes. Tercer premi per a la falla, carrer Major i Passeig. Una altra comissió que també sol treballar-se molt estos premis, tant el d'Escena Ecològica com el de LGTBI. Carrer Major i Passeig. Tenim així darrere, ara, antes d'anar a Montpassarem a veure el tercer premi. Una vegada ja entreguen lliure en el premi, sol ser més difícil a l'hora d'acudir a poder poner una falla, per exemple, quan ja d'especial, de primera que rep el primer premi, s'aglomera molt més la gent alrededor, és més dificultós accedir a un monument d'aquestos? Sol passar que les falles que tenen premi, primer premi, segon premi, el que siga, sí que és de veres que la gent té gust d'anar a veure la comparativa, per què s'han emportat aquest premi, el que parlàvem, en aquest cas l'escena LGTBI. Segon premi per a la falla, Beniopo. Beniopo. Beniopo la tropa. Beniopo ja és la tercera volta que puja avui, no? Tercera. La falla Beniopo ha presentat una escena de l'artista Albert Tedo, una escena també molt treballada i molt original. Són les 8:30, continuem en directe des de Telesafor, des de la plaça Tirant de Gandia. Recorden, alta definició, i també per streaming en telesafor.com. Intuïm la cara de felicitat baix les mascaretes de les reines i els presidents. Sí, que a la reina li cau de la felicitat. Està molt emocionada. El somriure es detecta, Héctor, a pesar d'aquesta mascareta. I primer premi d'escena LGTBI, que està patrocinat per l'àrea d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives de l'Ajuntament de Gandia, per a la falla Sagrada Família Corea. Corea. Corea, primer premi. Corea, primer premi de l'escena LGTBI. Un premi que al final sol ser
no de l'artista sola, sinó també de la comissió a l'hora de treballar aquesta escena tan l'ecològica com la LGTBI. Nuestro compañero José Vicente. Escena LGTBI, Falla, Sagrada Familia, Corea. Estem a les seues representants. Com heu esperat este premi? Se ho esperàveu? No. No? Bueno, és una sorpresa. Què tal? Molt bona vesprada. Molta sorpresa. La primera vegada que pugeu a l'escenari, com ho sents? Molta alegria, molta emoció. Presidenta. Molt contenta, sí? I ara agafar este premi amb ganes, eh? Claro que sí. I és que vindrà, no? És que suposem que sí. Ahí està, Enrique, la falla guanyadora d'esta escena LGTBI. Molt contents per aquest primer premi en escena LGTBI, en aquesta diversitat, a les falles, com no? A les falles de Gandia, en aquesta necessitat de donar veu i d'alguna manera visió també al col·lectiu LGTBI. S'acosta ja el moment, xiquets i xiquetes. Ara el que ens toca són el ninot, no? Estem tots així callats, estem en tensió per veure... Ninot, indultat infantil, per a la falla Sagrada Família Corea. Peguen la volta. Peguen la volteta, suposa que no serà necessari tornar-se a posar gel hidroalcohòlic, però bé. És el ninot infantil, que en este cas se la jugaven en secció especial el Prado, en primera Corea, en segona Elíptica, en la tercera el Mosquit i en la quarta Benipescar. Però he de dir que eren uns dels que més sonaven com a favorits. Manuel Rubio, l'artista d'este ninot, indultat del 2020-2021. Es veu vindre, no?, d'alguna manera, s'intuir, sol intuir-se. De vegades sí, perquè per els comentaris que estàs de la gent i hi ha voltes que fas una aposta i resulta que és una aposta molt arriscada i no agrada o agrada molt o... Ninot, indultat major, per a la falla Benipescar. Benipescar. Així tenim una cosa un tant atípica, enhorabona primer que res, a la falla Benipescar. La falla Benipescar està en secció quarta i que un ninot de secció quarta s'emporta el ninot indultat és molt atípic. Si ho han treballat bé, el jurat ho va valorar així i l'enhorabona per la falla Benipescar. I en aquest bon resultat per a la falla Benipescar. En aquest cas teníem una secció especial al Prado, en primera Beniopo, en segona Lluís Belda, en tercera Mosquit i en quarta Benipescar, que és la que se l'endú. Que se l'endú. L'artista... L'artista Pau Soler. Que em sembla que Pau Soler és el primer ninot indultat que aconseguís a la ciutat de Gandia. Pues enhorabona per a Pau Soler, també. Totalment, en part de mèrit de l'artista. I ara... Molt contents. Després d'aquesta alegria desbocada, s'acostava, com diem, el moment. S'arriba el moment. Començarem a iniciar els Premis de Monuments a la sessió quarta, en aquest cas. Premis de Crítica Local. Oh, crítica local. Tercer premi per a la falla Vilanova. La Vilanova, uns especialistes en la crítica, són una de les falles que més aposten per este tema i són una de les falles que sempre estan ahí lluitant per la crítica. Sempre sol estar dins del pòdium de la crítica. Sí. I amb molts bons resultats. Sí. I, a més, una de les coses inusuals que ens ha portat aquest any és que tot el tema de la crítica s'ha hagut d'actualitzar. Reversar la falla dos voltes, perquè, clar, nosaltres, per exemple, es passava que parlàvem de les eleccions. Diana, alcaldessa, ara Diana és ministra. Hi havia que canviar-ho. A donar la casualitat, Maria, que en el cas del vostre monument major, en tot el tema de la Covid vos ha vingut, entre cometes, molt bé, perquè estem parlant de ninots relacionats amb la temàtica xinesa. Això no ha sigut tasca fàcil, el tema de refer totes les crítiques, tant de la major com de la infantil. Ha hagut que calfar-se molt el cap. Segon premi per a la falla Sagrada Família Corea. Corea. Una altra de les comissions que també sempre està en la crítica. Tot un luxe poder viure un acte com aquest,
Estem parlant que sí, en mascareta, que no és com sempre, però estem vivint-lo. I en tota l'alegria de les falles, així, des de la plaça Major, la plaça Tirant, la plaça Major era abans, la plaça Tirant de Gandia en Telesapor. També les falles més grans d'especial, de primera, són les que més poden optar també a este premi, en conseqüència al monument, a la tipus d'escenes, al nombre de ninots. Sí, com tenen més escenes per la part de baix, més volum, més quantitat de ninots, doncs un poquet més de xoc a l'hora de fer la crítica. Però també és veritat que se'l treballen molt, eh? Sí. Se'l treballen molt. I primer premi de crítica local per a la falla Beniopa. Beniopa! I José Vicenç alça el braç, evidentment, ell és faller de Beniopa i va entrevistar els protagonistes, les protagonistes d'aquest premi. Per supost que sí, és un orgull, no?, entrevistar a la comissió de la falla Beniopa, que s'han dut el primer premi. Marlene, enhorabona. Moltíssimes gràcies. Menuda crítica local, Juanma, enhorabona. Moltes gràcies. Bueno, s'ha fet un gran esforç, molt dur este temps, però ha arribat el fi, i al fi el premi, la recompensa. Moltes gràcies, Pep, per tot el que fas. Molt bé, enhorabona. La falla Beniopa, primer premi, crítica local. José, enhorabona. Yes. Ahí està. Enhorabona a la comissió de la falla Beniopa. També és una de les comissions que es treballa molt tot el tema de les escenes. El banderí d'una falla. Seguim a Marlene plorant, com molt emocionada. És que després de tant de temps i tant de treball, crec que encara emociona més. I és un primer premi que la falla treballa premi i que espera també la falla venir a aquest primer premi. Sessió quarta per a la falla Beni Pescar. Comencem en els premis de monuments. Ara sí, ara anem als premis de la portada d'Enginy i Gràcia. La falla Beni Pescar, una falleta de Toño Savall. A més, una falla que té la peculiaritat que van néixer dels xiquets de la falla. Van ser els propis xiquets de la falla en el que al seu moment van crear l'esbós, el van dur a l'artista i han estat participant en tot moment de la creació d'esta falleta. Sempre és molt bonic, no, Héctor, que participen els xiquets des de ben menús ja en ixa sant fallera. Els xiquets són el futur de la festa. Quan més menuts s'integren i participen, molt millor. Beni Pescar. Ahí está ese premi, que pensé que es debut a lo que estaba comentando Héctor, que es una falleta que l'han dibuixat els xiquets. L'han dibuixat ells, després s'ha plasmat i... Inclús per a plantar la falla i demés han preparat unes teules totes pintades pels xiquets i demés molt original, molt merescut este premi. Quart premi per a la falla Marqués de Campo, Perú. Marqués de Campo. Tenim la peculiaritat que, com són 6 falles, n'hi haurà 4 premis. I això també passarà en segona. Especial, primera i tercera, sols n'hi haurà 3 premis. Així, el Marqués de Campo ha sigut la comissió que ha realitzat la falleta, i és una falleta que està molt graciosa, és molt mona, és xicoteta, però un gran treball. Del lema aniversari feliç. Jo la vaig poder veure a nit, que està plantada davant de ma casa i és una falleta molt original i molt treballada. Plaça d'Exèrcit Espanyol Jardinet. Jardinet. Un nou premi. Això falla és d'Alejandro Pascual. Una falleta amb el lema Atrapasomnis. També una falla molt graciosa, també. Molt contents els fallers de la falla Exèrcit Espanyol Jardinet. Veiem per ací que porten pompons en color verd per animar a la comissió. Les reinetes. Les reines. Això és l'actitud. Això és l'actitud. Molt bé. Ja queden més banderins. Segon premi per a la falla Beni Pescar.
Benipescar. Ahí tenim lo que estaven comentant antes de la falleta amb el lema al Jardí de les Delícies de Toño Sabai, com ha dit antes Héctor. Una falleta, pues, l'han comentat abans i per añadir, per afegir algo lo que estava dient també Héctor, el tema de adornar la falleta, ho han fet en unes teules pintades pels xiquets. És una part important a l'hora de plantar la falla, l'esforç que dedica la falla, l'ornamentació, el tema de plantar la falla, fa molt, l'esforç de la falla que dedica a l'hora de plantar la falla. I la falla Benipescar és una de les falles que en el tema monuments està apretant en la seva secció i innovant, està fent coses diferents, atrevides. Que sempre és difícil en el món faller. Sí, sí. I primer premi de la secció quarta infantil per a la falla Parc Alqueria Nova. Bueno. Héctor, algo ens tindràs que dir, no? Molt content, la veritat. És una falla d'Àusias Estrugo, és una falla amb el lema per dalt les teules, per dalt les teulades. És una falla molt original, amb un colorit espectacular i una falla tota nova modelada. Nostre company José Vicens. El ballet, no? Vale, anem. Enhorabona, estàs contenta, imagina, no? Moltíssim, no m'ho imaginava res. 25 aniversari de la comissió, 20 aniversari de la comissió. Sí. Enhorabona. Gràcies. 20 anys. I efectivament, en el 20 aniversari ens emportem el primer premi de la falla infantil cap a casa. Una alegria i una emoció molt gran, la veritat que sí. Enhorabona. Vos convido a tots a passar a veure la falla perquè de veritat que mereix la pena. Mereix la pena. És una falla molt guapeta, molt cuca, molt treballadeta, molt de detall. I molt contents. Ahí estan disfrutant-se. L'alegria, Héctor. És un dels grans premis que esperàvem en la falleta, Picarago, i el primer premi. Gràcia infantil, secció tercera, per a la falla Sant Nicolau Mosquit. També una falla, bueno, en este cas la nova falla veïna, del districte del Grau, una falla que treballa molt en els monuments, treballa molt les escenes, treballa molt l'ornamentació, ahí tenen a Teo, un gran caber pensant en aquestes coses. L'artista de la falla, Mercedes Taibo, és la creadora d'esta falleta infantil amb el tema En positiu. Ahí tenim a Megan. Estan hasta nerviosos a replegar el premi. Sant Nicolau Mosquit. Premis de secció tercera infantil. Tercer premi per a la falla Benirredrà. Benirredrà, que replega un nou premi. L'artista de la falla Benirredrà, MC2 Falles, és l'autor d'esta falleta infantil que per lema portava mar i muntanya. Estarà ara a Benirredrà, que Arantxa mos convide a algo, no? A veure la falleta. Està difícil. Segon premi per a la falla, l'Alquerieta i Museu Faller. Alquerieta, Museu Faller. L'artista de la falla és Adrián Alcaraz, amb el lema Coneix Tailàndia. Jo he de dir que no l'he vista, vaig passar la nit en què estàvem plantant-la i no vaig parar perquè el toc de queda no ens ho permet, que sempre ens agrada pegar una volteta, una volta acabes de plantar la falla, però en aquestes circumstàncies ha sigut impossible. És com més tranquil·let ho fas, sempre. Quan acabes la feina a casa, agarres el cotxe i a pegar voltetes per Gandia, però ara ens han privat d'aixe lujo. Els fallers viviu molt la nit i enguany va ser un poc diferent, no? Canviar la nit per el dia. Sí, sí. Es viu tot al final, perquè nosaltres comencem des de la despertar i hasta tancar-la. I acabem en la despertar. És
les falles, els monumentalistes, els que vivim la planta, sí que és cert que quan acabem de plantar la nostra falla anem a pegar la volteta de rigor, o almenys, per lo menos, les falles de la tua secció, per veure què pot ser, què s'ha plantat la resta de falles. I en guany sí que ho hem tingut que substituir la volteta de les 4 del matí per la de les 4 del migdia. Hi ha que reinventar-se. Es falla el César I primer premi de la secció tercera infantil per a la falla Sant Nicolau Mosquit. De nou Sant Nicolau Mosquit. Un altre premi per al Grau. Ferran avui agarra el cotxe i se'n va carregar de palets de tot el districte del Grau. No sé què esteu fent, Ferran, però bé. Ens anem al Grau, a esta barriada marítima de la ciutat de Gandia, on tenen el primer premi de la tercera secció. Se ho esperava, este primer premi? Anem. No te ho esperaves, no? Molt contenta i esta nit a celebrar-ho. Bueno, esta vesprada, no? Sí. Molt bé, a gaudir. Enhorabona al president infantil. Gràcies. Primer premi d'esta tercera secció. La falla Sant Nicolau Mosquit s'endú el primer premi de la mà de Mercedes Taibo amb l'obra de... amb la falla en positiu, el que parlàvem abans. També comentar, l'any passat la falla Sant Nicolau Mosquit ja es va emportar el primer premi de falla infantil de la secció tercera. Revaliden el seu premi. Sí, com bé han dit antes, és una falla que està apostant... Premi Vincenç i Gràcia de la secció segona infantil per a la falla Plaça Elíptica. La Elíptica de nou. Una altra falla d'Àusias. D'Àusias Estrugo, que ja porta un primer premi, fa 4, veurem com queda el seu rànquing, que quasi fa ell totes les falles de Gandia. Jo a Àusias l'apreci molt, però en esta secció... Espero que guanyi Àusias. Però sobretot és perquè no te l'emportes tu, que jo al Grau saps que el vull molt. La falla d'Àusias Estrugo, amb el lema tinc un iaio lleier, doncs imagineu-se com de plena de sàtira, originalitat... Molt lleier. Té que ser la falla. Paga la pena anar a veure-la perquè té molt de detall, molt de color i un muntatge i un... és increïble. És una gran falleta. És molt, molt bonica. Premis de la secció segona infantil. El quart premi per a la falla Plaça Sant Josep Raval. El Raval. Així com diem antes, en la secció segona també tindrem 4 premis perquè són 6 falles les que competim. I en este cas ha sigut per al Raval. L'artista és Ramon Olivares i el lema de la falla és On ens trobem. Tercer premi per a la falla Carrer Major i Passeig. En aquest cas, la falla de Carrer Major i Passeig ha sigut la comissió, l'artista de la falla, amb un lema de BLS Veig. Una secció prou ajustada, amb tant premis, monuments... Estem tots ahir. Esteu ahir, sou unes falles que vos agrada competir en monument. Qualsevol cosa pot passar. Estem veient que a mesura que avança l'acte, les mesures de seguretat continuen igual, la gent continua amb la mascareta, posant el gel hidroalcohòlic, les distàncies de seguretat... Segon premi per a la falla Grau. Ahir el tenim. Ferran, acaba de respirar. Respira. Enhorabona. Moltíssimes gràcies. Així esperàveu, Ferran? Esperàvem, conforme estava comentant antes, esperàvem competir, home. Jo sempre competís per el primer, però bueno, és un segon, doncs també molt contents.
el nostre artista Sergio Guijarro, ens ha fet una falleta molt, molt guapeta en el tema A fer la mar, sense pensar malament, simplement és una falla reivindicativa per el tema de la contaminació als nostres mars, el tema dels plàstics i tot, i us anime a que passeu a veure-la, una falleta molt guapeta. Agarrarem la marina i anirem a veure. Clar que sí. Jo he estat esta vesprada per el Grau, per a veure la falla, i a més una falleta molt bonica, molt ben pintada. I m'ha sorprès molt també el treball dels propis fallers, amb l'ornamentació, els peixos fets amb botelles de plàstic, i a més molt, molt treballat. No han dormit en tota la nit. M'imagine. Els autoritzats que es queden en la planta. Ben mereixen un segon premi, no era bo, no? Moltes gràcies. Ahí tenim a Paula, que és més gran la seva sonrisa que la mascareta. El premi de la secció segona infantil és per a la falla Plaça Elíptica. La Elíptica, Plaça Elíptica. El nostre company José Vicenç agafarà també els protagonistes, com no. Vinguem a abraçar-se als representants. Ens n'anem cap a la falla Plaça Elíptica que aconseguís este primer premi de la segona secció. Bueno, primers sentiments, com se ho esperàveu? Orgullosos i contents. Bueno, quina feina ben feta, no? Sí, gràcies. Pues ara cap avant a l'escenari agafar el paret, no? Sí. Enhorabona, falla Plaça Elíptica. Gràcies. Endavant. Ahí està la comissió de la falla Plaça Elíptica. Enhorabona a la Plaça Elíptica, com dia el nostre company José Vicenç. Auxes Estruo aconseguís de nou el primer premi. I en este ja són dos primers premis que aconseguís a la ciutat de Gandia. En aquesta. De secció quarta, el primer premi de secció quarta infantil i el primer premi de secció segona infantil. Ausias menos en tercera competís en totes, en totes. Premi d'ingeni, gràcies, secció primera infantil per a la falla Sagrada Família Corea. Corea. Una falla de Manuel Rubio, amb el lema Mirant al cel. És molt guapeta, té un colorit molt paregut al del Ninot, la veritat és que està molt engamadeta, molt, molt xula. I és el que comentava abans, que són apostes que es fan que poden agradar més o menys, però la veritat és que està molt fineta i molt guapeta. La falla Sagrada Família Corea ja compta amb el ninot indultat infantil i ara amb el Premi Ingeni Gràcia. Anem a per la secció primera. Premi secció primera infantil. Tercer premi per a la falla Beniapa. Beniapa de nou. Esta falleta és d'Ausias Estruo, també a la falla infantil de Beniapa, amb el lema Elements. I s'ha clavat a Travolta en el pòdium, un altre premi que s'emporta l'artista. Sí, la veritat és que se n'aniran totes les comissions plenes de palets, crec. I és una falla que parla dels elements, no sols dels elements químics, sinó tot allò que puga recordar-te a un element. És molt curiosa de veure perquè Ausias té una imaginació que la veritat és que... L'altre dia jo li comentava, m'encantaria fer-te un foraet al cap i entrar ahí a veure què és el que veus tu, perquè li dius alguna cosa i se li ocorreixen mil idees. La veritat és que té una ment molt... Té que tindre molta imaginació i més en totes les falles que planta. Teniu idea al voltant de quantes... Monuments ha plantat en Gandia? Enguany tenia 6 falles contractades, però s'han de plantar 5 perquè una no ha celebrat les falles i les passarà a Màrtirs. Segon premi per a la falla Màrtirs. Màrtirs. Segon premi. Falla Màrtirs, una falleta de Gonzalo Rojas amb el lema Coloraina. Una falleta molt treballada que tractava dels colors i la grama cromàtica i, a més, una falla molt original. Sí, la falla Màrtirs també és una de les comissions que sempre ha apostat per monument, allà en la secció on ha estat. El seu delegat de monument, Borja, sempre
també es treballa molt, tot el tema de les escenes. Estan comentant-me que de la Falla Mosquit és el delegat de... O sea, els guions... El primer premi de la secció primera infantil per a la Falla Sagrada Família Corea. Corea de nou. Sagrada Família Corea. Primer premi. Nostre company José Vicens agarrarà també els protagonistes. Sagrada Família Corea, primer premi de la secció primera. Bueno, s'han endut ese enginy i gràcia. Enhorabona, Falla Corea. Bueno, quina satisfacció, no? Ja és la primera. Anem cap allà, anem cap al escenari per agafar el palet, no? Sí. Bueno, molta il·lusió, no? Sí. Pues ara, a per ell. Enhorabona. Gràcies. Sagrada Família Corea, hi està el president i la reina d'aquesta comissió que s'emporta en ese primer premi de la secció primera. Maria, què estava comentant? Que me diuen que la Falla de Mosquit, els guions i el disseny estan fets per la Delegació de Cultura, que està presidida per Teo Brunet, i que també és ell que s'encarrega de decorar les falles de la seva pròpia comissió. Teo és un altre dels grans artistes. I la seva artista infantil debuta enguany. O sigui, també ha debutat enguany en València, en secció quarta, i ha quedat en segon lloc. I el millor nino de la secció. I el millor nino de la secció. Un bon debut. Un bon, premi molt bon debut. Premi de Giny i Gràcia Infantil, secció especial per a la Falla Vilanova. Per comentar que se mos ha passat per alt el primer premi de primera, Manuel Rubio, en el lema Mirant al cel, la Falla Colla. I ara tenim així a la Vilanova en l'Enginy i Gràcia Infantil. Una falla de Sergio Gómez amb el lema A per la porra i una falleta molt, molt guapeta també. Parlava de la fira i festes, del tio de la porra, molt de la ciutat. De secció especial infantil. Tercer premi per a la falla Plaça del Mercat. Mercat. Sí, la secció especial tenen la sort que de tres premis per tres falles. O sigui, el pòdium ho fa en la secció. En este cas el tercer és per a la falla del mercat. La falleta l'ha fet la comissió i el lema és abecedari artesà. Em pense que en esta plaça tirant esta nit ningú s'ha llevat tantes vegades la mascareta i se l'ha posat tantes vegades com el secretari de la Federació de Falles, Òscar. Cada vegada que llegeix un nom se la té que llevar, se la torna a posar. Les mesures de seguretat escrupulosament, estem veient-ho, de fet, així a la plaça Tirant, estan seguint-se en tot moment. I jo crec que l'hidrogel el tindran a garrafes, perquè cada volta... Raúl no para de... Va ruixar. ...de posar. Segon premi per a la falla Plaça Prado. Segon premi Prado. Enhorabona a l'artista amb el segon premi de la secció especial. Estem molt contents de la comissió i, bueno, donar-li enhorabona també ja a la Vilanova, perquè 3 de 3 és impossible saber qui no s'emporta el primer premi. La veritat és que ha sigut una falla que ha donat molta guerra, perquè damunt, a l'hora de plantar, ens va ploure. Vam patir molt per plantar, però la veritat és que la comissió, la gent del carrer, els comentaris que han sentit han sigut tan positius que nosaltres ja estàvem pagats de lo que teníem plantat en la plaça. Molt bé, Maria. Una falleta d'Ausias Estrugo amb el lema Imaginarium, que és una delícia, la veritat. Paga la pena anar a veure-la perquè és molt, molt dolça, molt infantil, amb un colorit espectacular. I primer premi de la secció especial infantil per a la falla Vilanova. Vilanova. Quedava un altre. Era evident, però ahí està. Enhorabona a la falla Vilanova. Un especial. Tiene una falleta, teniu més xula, eh? Estic molt contenta. Bueno, pues ara a gaudir estos días que queden de festes. Vinga, enhorabona. Gràcies. Primer premi de la secció especial Falla Vilanova i de seguida vindran ja les falles grans. Ahí està la Vilanova. Una vegada més, Ausias. No, no, Ausias del Prado. Del Prado. Sergio Gómez, es la que comentaba antes Héctor. Sí. Sergio Gómez, a per la porra. Sí. El tío de la porra, la fira y festa, es una falleta muy graciosa. Y una falla muy bonita, muy bonita.
yo, no sé que, yo sé que te anima así a María, pero bueno, en especial Prado, Vilanova, siempre el infantil están ahí, ahí. Podía pasar cualquier cosa, en este caso sí, pero la Vilanova. Premi de Enginy Gracia, sección cuarta, pero la falla Marqués de Campo, Perú. Marqués de Campo, Perú, se emporta la Enginy Gracia de la Major. Sempre és bo, no, Maria, tindre aquest pique entre falles de cara al monument. El Prado ha estat un regnat indiscutible durant 10 anys. Ha sigut una passada. Sí, la veritat és que arribes a la plaça amb més ganes de rebre el guardó perquè el queda ahí el... Ai, què passarà? I ai, què passarà? Pues que unes voltes guanyes, altres voltes no, però la veritat és que aquesta competició... Está la Vilanova también en los últimos años está posando difícil, está posando el listón muy moral. Mercat. Premis de la sección la cuarta de la mayor. Festa. Cuart premi per a la falla Serpis. Cada vegada queden menys banderins, està a costa a l'hora de la veritat. Ahí tenim el president de la federació animant al públic a que aplaudisca, a que s'anime. La falla Serpis és una obra de Francisco Vizcaíno amb el lema La mar de bé. Una falla que també es parla del mar i... Tercer premi per a la falla Parc Alqueria Nova. Ahí tenim a Héctor. Héctor, en el somriure, en la boca, que alguna cosa serà. Sí, molt contents, molt contents. Al final, el que diem abans, en el 20 aniversari hem fet una aposta més important, si cap, per als monuments. Una altra obra de Francisco Vizcaíno, també en este cas, un tercer premi. Molt bé, molt contents. Una falla que parla de la Índia i de més, i molt contents. Rebem amb moltíssima il·lusió este premi, que la veritat que tant per a la nostra falla com per a les demés, enguany encara és més especial si cap i es donarà aquesta energia i aquesta força a tota la comissió per a tirar endavant. De cara al pròxim exercici, sobretot perquè va ser molt complicat. Sí. Sí que es presenta complicat la cosa i des d'estes ha sigut un tant estrany. I també a nivell de monuments costa medir la vara perquè n'hi ha falles que han posat ampliacions, n'hi ha altres que planten el seu... Marta Varia, la reina de la falla, molt emocionada. I José Antonio Lozano, el nostre president. Segon premi per a la falla, Beni Pescar. Beni Pescar, un altre segon premi. Tant en infantil com en major. El que parlàvem, una falla de Pau Soler, amb el lema La Vie en Rose, de Beni Pescar en femení. Una falla molt original, feta el cadafal de vareta de fusta. Una falla molt reivindicativa, també, el tema del feminisme. Sí. Si les falles s'hagueren pogut fer en el 2020, tenien una planta també molt original, que volien que anaren totes les dones a plantar la Torre Eiffel que tenen. Malauradament no ha pogut ser així. Però ja se'ls ocorrirà alguna cosa. Encara aixina i tot han fet la planta al tombe per els fallers i les falleres. Inclús Débora, la reina de la falla, va ser la persona que va pujar a la grua a ficar el cadafal de la torre i fer l'eixa antena. Conforme comentàvem, innovant sempre. I primer premi de la secció quarta per a la falla Marqués de Campo, Perú. Primer premi de la secció quarta, president, un orgull, ¿no? Sí, la verdad que sí, ha sido un año muy duro, no, bueno, dos años muy duros y repetimos ya otra vez. Ya estamos ahí. Sí, enhorabuena, reina de la falla, enhorabuena. Muchas gracias. A disfrutar de este palito. Es el primer premi de la secció quarta, Enrique. Primer premi de la secció quarta, José. El artista es Joan Simó y está
es el lema de Cuánto te esclata. Marqués de Campo, Perú. Una molt bona falla també, molt ben pintada, amb moltíssims detalls, mereixedora del primer premi, ja vos deia, jo la tinc davant de casa i vaig estar pelant amb ells, mirant una miqueta com estava. Premi Ingeni Gràcia de la secció tercera per a la falla Sant Nicolau Mosquit. Ahí tenim una volta més la delegació de cultura del Mosquit fent gala de la seva faena. I un altre premi que se'n va pagar grau, no, Ferran? Ahí anem. La Marina se n'anirà plena. En este cas, la falla major és de Palacio i Serra, de Lema i ara què? Enginy i Gràcia. Que ahí també entra, pues, ese toc que posa la comissió en el tema del monument, per donar-li aquest dinamisme, la falla, aquesta gràcia que fan que guanyes aquestes premis. Tercer premi per a la falla Avinguda República Argentina. La falla República Argentina s'estrena en el tema de monuments amb el tercer premi de la secció tercera. Una falla de Javier Gómez Morellón amb el lema especular sense perdó. La falla República Argentina els últims anys sí que és una falla que està apostant per el monument. Sí, més en la secció tercera que hi ha quatre falles. Estan ahí, totes també competint, apretant, a veure quina no es queda fora. Exacte, també té aquest punt de una miqueta més per aconseguir. La competitivitat mentre siga sana, això sempre és bo, això sempre fa. Segon premi per a la falla, l'Alquerieta i Museu Faller. L'Alquerieta i Museu Faller. Fa doblete, ja ha tingut el segon en l'infantil, ara el segon en la major també. És de l'artista José Sánchez, baix el lema de l'Ofrena. Una falla també que dins de la seva secció sobre ser la falla més nova de totes les 23, són moltíssima gent i estan apretant fort en molts premis, el monument és un d'ells. Són les 9 i 10, portem al voltant de 2 hores de directe des de la plaça Tirant, on estem assistint, com no, un any més des de Telesafor a la transmissió en directe d'aquest lliurament de premis dels banderins fallers de l'edició 2021 corresponent, evidentment, als monuments que haurien d'haver-se plantat en l'any 2020. I primer premi de la secció tercera per a la falla Sant Nicolau Mosquit. I ahí està el doblete. Anem a per la comissió de la falla Sant Nicolau Mosquit, que s'emporta el primer premi d'esta secció tercera de les falles de Gandia. Deixem passar a la falla Parc Alquerieta i Museu Faller. S'han portat el segon premi i ara sí, el barri marítim de Sant Nicolau Mosquit, enhorabona. Muchas gracias. Oye, bueno, satisfecha, no, lo siguiente, ¿no? Lo siguiente. Ya era hora de poder llegar aquí, ¿no? Sí. Hace muchísima ilusión. Pues ahora por ello, ¿eh? Ah, muchas gracias. Enhorabona, presidente. Gracias, bien. Sigue molts més, ¿eh? Així no és. Molt bé, enhorabona. Ahí están orgullosos els fallers de la falla Sant Nicolau Mosquit. Tenim a Cova i a Ramon contentíssims per el premi. I fa doblete la falla al Mosquit en secció tercera, tant en enginy i gràcia com en primer premi. I el que està dient, Ferran, la Marina anirà plena de premis i per tots va cal grau.
Xina siga, a ver si la sección se gana continua en Xina. Y pagar un remolque, eso no costa res. El artista de la falla del Mosquit es Palacio Serra, Artesans, y baix el lema de ¿Y ara qué? Premi d'Ingeni i Gràcia de la secció segona per a la falla Passeig Lluís Belda. Passeig Lluís Belda. D'Ingeni i Gràcia. Lluís Belda s'estrena en Premis de Monuments. D'Ingeni i Gràcia. Ayudem a Maria Barbera en son pare, intentant accedir a l'escenari. Una falla de Christian Melià amb el lema A la deriva. Tenim a pare i filla desvanits. No sabem si Joaquín està més content per el premi, per la filla, per Maria. Premis de la secció segona. Quart premi per a la falla plaça Sant Josep Raval. Un altre quart premi per a la falla del Raval. Ja se l'han dut en la infantil. Falla de Que calor fan falles, amb el lema Conte contat, que bé me l'has pegat. Que van encertar posar-li el nom de l'artista per a aquestes falles. Una falla molt original, amb unes escenes molt treballades, parlant dels contes de por, dels contes d'amor, els contes nadalencs. Una falla molt original. Tercer premi per a la falla Barri de Cris Rei. Cris Rei també s'estrena en Premis de Monument, en un tercer premi de la falla major. Una falla de Palacio i Serra, amb el lema Circuit. Bé, i ara queden dos premis i molta competitivitat per davant. Falles molt bones. Segon premi per a la falla Plaça Elíptica. Plaça Elíptica. Molt contents. Els fallers han fet un gran treball per fer la planta de la falla gran. La veritat és que s'han treballat molt les escenes, han tingut que fer molta feina a la comissió per poder plantar el que podeu veure aquestes falles allí en la falla. I estaran desvanits d'haver replegat aquest segon premi. Una falla dels artistes Sánchez Biongo i Edo, amb el tema Il·lusiona't, que és un lema que ens ve ara mateixa perfecte per al que estem vivint. Per agafar aquestes forces i continuar endavant. Continuar cap a març, que ja ho tenim ahí. És cert, però si no res tenim altra vegada falles, altra vegada entrega de premis, etcètera. Qüestió de 6 mesos. Molt contents i emocionats, la reina de la falla i el president. Esperem també que I primer premi de la secció segona per a la falla Passeig Lluís Belda. Lluís Belda, primer premi. Ahí està Maria Barber Deusa. Va ser fallera major l'any 2007 i ara és reina de la falla de la comissió Lluís Belda. Maria, enhorabona. Que
satisfacción más grande. Gracias a todos los fallos. Está ahí lluitando por este premio. Ahora Monti, que todo el mundo venga a agafar el palet. Gracias. Chimo, enhorabona. Gracias. Enhorabona para mí, por la teva filla, por la comisión. Realmente, yo ya tengo filla también, por la nueva comisión que estaba esperando això. Molt bé, pues ahora agafar el palet de ese primer premio de esta sección segona de les falles de Gandia. Ferran. Ahí está Lluís Belda, molt emocionat, un premio molt merescut, tenen una falla molt guapeta, amb el lema A la deriva. A la deriva, de Christian Melià. I és un artista que s'estrena en ells, que és de veure el que està dient, que s'ho han treballat moltíssim, sóc conscient d'això. I bé, doncs mira, el Grau mos ha tocat. Premi d'Enginy i Gràcia de la secció primera per a la falla Sagrada Família Corea. Torna a tindre Enginy i Gràcia a Corea, aquesta vegada en la major. Pot ser també un indicatiu a l'hora de donar premis el fet que li donen l'Enginy i Gràcia a determinada falla? Sol ser un indicatiu? No sempre. A l'hora dels premis? No sempre. És una ajuda perquè Enginy i Gràcia és un dels apartats que es puntua dins del monument, però no és sempre així. No és determinat. Hi ha hagut ocasions que no ha sigut així. En qualsevol cas, un premi més per a la Sagrada Família Corea. És el primer premi d'Enginy i Gràcia. Una de les coses que més trobem a faltar en aquesta entrega de premis és els fallers de Corea, chillant i cantant, que això ho celebren com ningú. I ara de segur que estan en el seu casal, en la seva carpa, celebrant-ho. Corea, la vila, la que porta les bocines. Tercer premi per a la falla Màrtirs. Màrtirs porta una falla de l'artista Eric Martínez amb el lema Aparença. La veritat és que era una falla molt guapeta, estava molt ben pintada, amb prou de detall, tenia molt bona pinta, la vaig veure la nit de camí a casa, que em pillava de camí, no vaig poder llegir, però enhorabona. Una falla monumental que, com bé has dit, obra d'Eric Martínez, que sí que Eric havia plantat falles a la ciutat de Gandia, però sempre fins ara falles infantils. És la primera vegada que debuta en un monument major i un tercer premi. Segon premi per a la falla Roís de Corella. Roís de Corella. Roís de Corella s'estrena també en els premis de monument. Una falla també que aposta per els monuments. Que enguany, bueno, en el 2020 era el 25 aniversari, estan de celebració i suposo que es farà molta il·lusió arreplegar este palet. És de l'artista Christian Melià, baix el lema de Savage. Una falla molt colorida, molt ben treballada, han treballat moltíssim les escenes, la crítica, els cartells. Un premi molt merescut per a la falla Roig de Corella, que també és una de les falles que aposten per aquest premi, per el monument. Una falla monumentalista. Ahí tenim a Maria José i a Luis contentíssimes. I el primer premi. I el primer premi de la secció primera és per a la falla Sagrada Família Corea. Una altra falla que fa doblete. Doblete d'Enginy i Gràcia i primers premis. Se n'anem a la falla Sagrada Família Corea, que és la guanyadora del primer premi de la secció primera. Ahí tenim a la reina de la falla i a la seva presidenta. Bueno, que satisfacció, Molta, vull donar enhorabona a l'artista faller Pau Soler i als meus faller que han treballat molt dur. Bueno, estan mirant-nos tots. Estan mirant-nos tots. Visca la falla Corea! Presidenta, enhorabona. Moltes gràcies. A gaudir d'este primer premi, Desvenidíssima. I moltes gràcies a la meva comissió, tot l'esforç que fa cada any. Pues ara agafar el palet, gràcies. És el primer premi de la secció primera, Enrique. Visca la falla Corea, José, visca la falla Corea. A més de veritat. I que visguen les altres 22 comissions de la nostra ciutat. Ferran, voleu apuntar? Pues ahí tenim la falla Corea, que està en dintre de Pau Soler, amb el lema White Sunrise, i una falla també molt bonica.
una falla espectacular, plena de color, amb un colorit increïble, un modelatge molt... I en este cas, el Gini Gràcia sí que són decisions. De la secció especial, però la falla plaça del Mercat. Mercat? Plaça del Mercat s'ha fet en el Gini Gràcia. No sabem si tornarà a ser un indicatiu. No, exacte, no sabrem si coincidirà amb el primer premi de la secció especial. Estos són els tres últims premis ja que es donen en esta entrega de premis tan atípica. La falla del Mercat, amb una falla molt original, també una falla reivindicativa per la sostenibilitat i pel futur del planeta, treballada amb tapons de suro i demés. Molt original. Crec que estem més reivindicatius en tots els aspectes, contaminació, feminisme... Estan molt a l'ordre del dia. I ha que reivindicar-los, i no sols de les falles, sinó aplicar-se-los en la vida. Avui tenim a Julián Desvaní. Premis de la secció especial. Tercer premi per a la falla plaça del Mercat. Ahí tenim el que estàvem parlant antes. No per tindre l'enginy i gràcia, no ha de ser un indicatiu per a tindre el primer. Maria, encasteu en la quiniela? En cas de la quiniela és que estava mirant els meus representants que ja estan plorant. Maria està aguantant la respiració i li agarrarà algo així dalt. La falla del Mercat. Moltíssim. Una obra de Pere Baena amb el lema Planeta Brut, Negoci Net. Que, com parlàvem abans, és una falla que té tot el tema del reciclatge, de la sostenibilitat i demés. I bé, com diu Maria, des d'aquesta posició privilegiada que tenim, ara mateix ja estem mirant a representants de la falla del Plaça del Prado i de la Vilanova. Juárez, que és un molt aficionat a les falles i al monument... Segon premi per a la falla Plaça Prado. Prado, segon premi. Enhorabona a tota la comissió i a tota la gent que ha estat fent feina fins a altes hores de la nit i aguantant pluges i tot el que ens ha caigut en aquestes falles tan atípiques. Una obra de Palacio Serra, baix el lema Secrets Orientals. No dic res, enhorabona Maria i enhorabona a tota la comissió. El Prado també ha fet doblete de segons. Efectivament. No eixim d'ahir, però hi girem. Una falla molt elaborada, molt treballada, amb unes escenes molt, molt treballades, molt originals. Un merescut segon premi. Enhorabona, el Prado. Verónica Sant Cristóbal Villarmín i el seu president Joan Martí, orgullosíssims amb el segon premi. I primer premi de la secció especial per a la falla Vilanova. Vilanova. Un gran monument. El nostre company José Vicenç de seguida anirà a aquests protagonistes. El primer premi de la secció especial és el palet d'or, l'últim palet. Enhorabona a la reina de la falla, enhorabona. La millor falla de Gandia. Sí, sí. Ho saps, no? Eres conscient? Sí, soc conscient, soc conscient. Molt bé, posar a gaudir, a disfrutar amb tota la ciutat de les falles 2021. Vale, m'agradaria donar les gràcies a l'artista i a tot el seu equip, que és tot gràcies a ells. Bueno, enhorabona a tota la comissió. Alejandro Banyuls, està tremolant la teva reina, eh? S'està tremolant, no se'l creu encara. Enhorabona, tio. Moltes gràcies. Eres un crac, som uns cracs, gràcies. Bueno, és el primer premi de la secció especial, és la millor falla de Gandia d'aquest any 2020-2021, Enrique. Evidentment, tremolant perquè no queda altra. És espectacular, el monument, espectacular també el que en aquests moments està vivint tota la comissió per aquest bon premi que han rebut en aquests moments. Estem parlant de Lorena Carbó, que està disfrutant seu com si fos una xiqueta, i Alejandro Banyuls, el president, també molt, molt content. I no espera menys. És que és la millor falla de Gandia. És la millor falla de Gandia. Ja van uns anys consecutius, que és el que estava dient Maria. I fins així, senyores i senyors, falleres i fallers, aquest acte de lliurament de premis, com a curiositat, comentar, estem molt contents perquè totes les comissions de Gandia han pujat a per un banderí, la qual cosa és un motiu més de celebració aquesta nit. Ara sí, per favor, els preguem que abandonen el recinte de manera ordenada des de les últimes files cap endavant, no s'alceu fins que no siga el vostre torn per eixir.
Vos recordem, lamentem molt, però aquest any no us podem fer mos fotografies així a l'escenari, les falles premiades. I gaudiu de la nit, gaudiu d'aquestes falles. Bona nit i fins l'any que ve. Fins l'any que ve, no. Fins a 16 mesos. D'ací no res, com estava comentant Ferran. Anem a tindre ja de nou aquestes falles, en aquest cas del 2022, que esperem que siguin diferents, o almenys que siguin, no com l'any passat, que per desgràcia, per qüestions evidents, no van poder ser. És moment ara de fer mencions publicitàries, en aquest cas, abans del que és la qüestió de fer valoracions al respecte del que ha sigut els premis. Anem a mencionar també a les menciones a Excavaciones San Félix. Som una empresa dedicada a l'excavació, demolició, transportes i servicis de la construcció en general, amb més de 50 anys en el sector i àmplia experiència. Disponem de tot tipus de maquinària, desbroces de parcel·les, servei cuba d'aigua, contenedores de residus d'obres. Som gestores i valoritzadores de residus de la construcció. Estem en la calle Industria 4, polígono Alcodar de Gandia, el telèfon 96287-5566. En qualsevol cas, i abans ja que el nostre company José Vicenç arreplegui també, com no, els protagonistes de la nit, el que han estat a l'altre costat donant els banderins, el president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea, evidentment també l'alcalde de la ciutat, probablement també passi pels nostres micròfons, el senyor José Manuel Prieto, és moment de fer valoracions del que ha sigut esta nit. Comencem en Ferran, el Palet d'Or, la Vila Nova, l'espai, les mesures de seguretat, la plaça Tirant. Com ho heu vist esta nit, Ferran? Bueno, primer que res, comentar de la Vila Nova, que no ho han dit, i també aquest reconeixement al seu artista, José Sánchez, i la falla del lema Enfilats. Doncs bé, una entrega de premis, unes falles molt atípiques, molt diferents, que esperem no es tornen a repetir d'esta manera, esperem en el 16 de març poder estar en la plaça de l'Ajuntament tots, disfrutant d'aixòs premis i de moment disfrutar de les falles estes en precaució i seguretat. I em penso que ja el nostre company José Vicenç té una protagonista també d'excepció, en este cas, la fallera major de Gandia. Sí, José, com vulguis. Major, sí, exactament, Enrique, la fallera major de Gandia, Sandra Faust, que ha sigut l'encarregada, junt amb la seva companya de regnat, Alba Ramon, que ara mateix va a vendre ací a este escenari principal de la plaça Tirant una entrega de premis. Sandra, molt bona nit. Bona nit. Una entrega de premis. Hola, Alba, què tal? Bona nit. Hola, bona nit. Bueno, una entrega de premis diferent, però no perquè ha sigut diferent, ha sigut multitudinària, perquè ha sigut molt festiva, molt destacada, la gent ho ha donat tot i molta emoció, no? Sí, ha sigut diferent, però no menys important. Exacte. I la gent que ha pogut assistir ho ha donat tot. Ho ha donat tot, molts premis. Comissió de la Falla Parc Alqueria Nova, que s'ha endut aquest premi també, enhorabona. Sí, moltes gràcies. És d'on pertanyeu, Salva, concretament. I molts premis a totes xiques, perquè han pujat totes les falles, pràcticament. Sí, no? És un privilegi que han pujat totes. Bueno, i un orgull, no?, estar ací dalt, presidint aquest escenari tan important. Sí. I al fi, i al cap i a la fi, s'ha fet aquesta gran festa, en unes mesures segures, però s'ha fet, s'ha pogut realitzar, sí. No? Sí. D'una manera controlada, ordenada i tot el món responsable, que està sent un orgull el col·lectiu Faller de la ciutat. Sí, crec que estan demostrant que es pot i que tots els falles estan fent tot genial. Molt bé, encara vos queden molts dies de falles per davant, molts actes i imagina que teniu encara moltes forces. Te preguntava darrere de càmera com estaves, si estàs cansada, i m'has dit que no, que estàs a tope, no? Sí, ho ha portat molt bé, molt estic bé. A tope encara. I ara queda un fum d'actes, com vas a viure esta recta final, Alba? Amb molta emoció i amb moltíssimes ganes. Ganes, que no s'acabe mai, no? Ojalà. Bueno, les dues falleres majors, Enrique, ho deixem així. De seguida tindrem també els guanyadors de la primera, de la secció especial de la falla Vilanova. Gràcies, Sandra, gràcies, Alba. Que vagi molt bé el que queda de dies, este regnat. Encara queda demà, recordem, tindrem aquesta ofrena de flors a la Verge dels Desemparats. D'ací uns minuts tenim els guanyadors de la secció especial de les falles de Gandia 2020-2021. Arreplegant els protagonistes de la nit, el nostre company José Vicenç. Ens havien quedat en aquestes valoracions, pràcticament està ja mig buida, la plaça Tirant, ràpidament. Anem a aquestes valoracions del que ha sigut la nit, tant en qüestió de premis, Maria, com també, evidentment, en qüestió del que ha sigut l'espai, la plaça Tirant. Jo crec que en qüestió de premis per a totes les comissions haurà sigut espectacular perquè han recibit la recompensa del seu esforç. I després, en quant a l'espai,
crec que era el millor lloc per a poder fer este acte amb les mesures de seguretat que ens demanen i que hem de seguir per a que tot vagi bé i puguem fer falles a març. Héctor, el Palet d'Or se l'han portat, evidentment, una comissió que ha treballat moltíssim el tema del monument, també les altres comissions, però d'alguna manera més gut, no? Conforme heu vist. Sí, per suposat. La Falla Vilanova ha fet això de doblet en tant la Falla Major com la Falla Infantil. Són dos falles espectaculars. La Major és una obra mestra de José Sánchez, és monumental, té un color espectacular. Una molt bona falla mereixedora del primer premi de la secció especial de Gandia. I tenim els guanyadors en aquests moments, el nostre company José Vicenç, al que donem ja pas. Sí, exactament. Tenim així els guanyadors, els jo crec que merescuts guanyadors d'aquest primer premi de la secció especial, la Falla Vilanova, la seva reina de la falla. Lorena, molt bona nit de medies. Molta calor, però molta emoció, no? Sí, sí, encara estic un poc nerviosa, però molt contenta. Medies, ahir baix, a punt de pujar per el teu palet, que donaves les gràcies als artistes i a tota la comissió, no? Sí, jo vull agrair aquest premi als artistes, a José Sánchez i al seu equip per el treball que han fet, que és fantàstic i m'ho podem comprovar. Està molt bé, estic molt contenta del resultat. Enhorabona, ara sí, a gaudir els dies que queden de falles, la resta de dies, perquè queda molt per davant. Unes falles atípics, però com dia Sandra, no menys festives, no menys que la gent s'ha tirat al carrer i, per supost, amb mesures de seguretat està complint-se i està tot el món disfrutant. Sí, estem adaptant-nos a les restriccions i a les mesures que ens diuen, però estan seguint especials i diferents, però estem gaudint-les igual. Esteu feliços, eh? Diferents, però molt contents. Enhorabona, Lorena. Alejandro, té una falla. Mira, ahí está la vostra reina infantil. També enhorabona, fer doblet. Enhorabona. Moltes gràcies. I el seu president, te diuen? Pepe. Enhorabona, Pepe. Gràcies. Pepe, la seva reina infantil, que li diuen Martina. Alejandro, menudes dos falles teniu. Heu fet doblet. Esteu tenint una ratxa els dos últims anys increïble. Quin és el secret de la falla Vilanova en aquests últims anys? No n'hi ha secret. L'únic secret que n'hi ha és treballar. Treballar i que els fallers ajuden i col·laborar en tot el que puguem. Quin missatge li donaries al col·lectiu faller de la ciutat de Gandia per a el que ve, per a tots els dies i els anys que venen, que no seran fàcils, però que de segur hi ha que estar ahí, arrimar el colze, no? Que siguin coses que venen anys difícils, però que en treball, en capacitat de treball, unim-nos tots sense disputes i en unió dins de les pròpies falles, es pot aconseguir el que vulguin. I algun consell en concret? Bueno, que donar consells no... Com a guanyador d'especial ja alguns anys. Que bé, que el treball sempre es paga en alegries com les que estem nosaltres. Nosaltres portem 4 anys fent doblets en especial, que és una cosa que jo crec que és extremadament difícil, però venint d'una ser una comissió com de fa uns quants anys humil i en treball, molt de treball, molt de treball i molta perseverança es pot aconseguir el que vulguis. I ara quan arribes a la teva comissió, al teu casal, al teu monument i el poses ahí front a aquest gegant que està ahí front a tu, què vas a pensar? Pues no sé, crec que després de 350 no sé quants dies, no sé quants són, crec que avui igual toca hasta plorar. Pues sí, hi ha que plorar, plorarem, no, Alejandro? Així és. Enhorabona als quatre, enhorabona Martina, Pepe, Martina, Alejandro, Lorena, enhorabona a la comissió de la Falla Vilanova. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bé, així ho deixem, així en aquestes connexions especials, en aquest especial, Enrique, així a peu d'escenari, a esta plaça del Tirant, fins a l'any que ve. De seguida tindrem també a Telmo Gadea, el president de la Federació de Falles de Gandia, al que també anem a entrevistar segurament. Recordem en aquests moments també que aquest directe ha sigut possible gràcies als nostres patrocinadors, Ajuntament de Gandia, Diputació de València, Generalitat Valenciana, la Barraca Fallera, Estil Art, Talleres Mecànicos Joaquín Crespo, Excavacions Sant Fèlix, Servicios Automóvil S.A. Gandia, Grace Moda, Autoescuela Marcos, Ana Complements, Rosa Fallera, Indumentaria Regional, Hotel Bairén, Brocat Indumentaria Valenciana, Gandia Motors, Concessionari Oficial Gandia, Volkswagen Audi, Gandhi BB, Farmàcia 24 Hores, Passeig Germanies. I tenim a Telmo Gadea també, evidentment, el nostre company José Vicenç, el que li donem ja pas per a que faci també una valoració, Telmo, al respecte d'aquest any. Exactament, tenim a Telmo Gadea, el president de la Federació de Falles de Gandia. Telmo, molt bona nit. Hola, bona nit. Bueno, enhorabona primer que tot per l'organització, aquesta excel·lent organització que ha fet que tot el col·lectiu faller representant i amb càrrec hagi pogut estar així present i hagi pogut empapar-se d'aquests premis atípics però no menys especials. Bueno, sí, ja vos vaig dir des del principi en totes les entrevistes que portes durant moltes setmanes que aquestes no anaven a ser unes falles a l'ús i que la gent, sobretot la gent que no viu la nostra passió de les falles, havia d'estar tranquil·la
perquè no anem a fer els actes massius de la manera que es fem. Avui hem fet un lliurament de premis diferent, tan sols estaven les persones, bueno, representant, com tu bé has dit, i totes les persones, perquè la gent ho sàpiga, han vingut amb inscripció prèvia. Tenim el lloc on estaven sentats, tenim el seu número del telèfon, tenim el seu DNI, vull dir, per a fer una traçabilitat. S'han establit unes normes, les hem complert, vamos, jo crec que supulosament, i bueno, efectivament, no és l'acte massiu que ens hagués agradat, però bueno, és un acte adaptat als nous temps i no n'hi ha més remei que fer-ho així. Un acte en una nota 10 per a mi i per, crec que a tot el món de la ciutat de Gandia, a tot el col·lectiu faller, i sobretot jo crec que un missatge, no, d'esperança per al futur, per als vinents anys que van a vindre i que, bueno, no seran fàcils, però en la cooperació de tot el món jo crec que sí, tirarem endavant, no? Avui he dit una cosa de matí, que, bueno, aquella campanya d'Obama de quan es va presentar, no? El Yes We Can, pues sí, sí que podem. Sí, sí. Vull dir, les festes patronals, les falles, els mons cristians, la Setmana Santa, que tanta falta ens fa Gandia també, aquestes falles simbolitzen la renaixença de la tornada a la normalitat de les festes de carrer, de tornar a envoltar la ciutat de música, de pólvora, de color, de tantes coses, no? Així que, bueno, encara es queden dos dies i, com sempre faig des dels vostres micròfons, una última crida a la tranquil·litat, al compliment estricte de la normativa, a unes falles més contingudes i més tranquil·les per a poder gaudir-les amb seguretat nosaltres i la resta del poble. Quin s'anava a dir, Telmo, fa 300 i pico dies que n'hi hauria també que podríem haver estat així ara mateix, en les circumstàncies que siguen i conforme siga, però hem estat així i per a tu jo crec que és un pes que te lleves ja, una espineta, no?, el poder haver celebrat aquestes falles per fi d'una vegada d'una manera tan simple i al mateix temps tan segura, no? Sí, efectivament, però no 365 dies, fa 15 dies i hi ha gent de les pròpies falles, ja ho sabeu, que no tot el món tenia, bueno, aquesta sensibilitat i esperança en poder fer les falles en setembre. I fa 15 dies segurament ningú albirava una situació de tranquil·litat al poble, de confiança en el bon fer dels fallers i falleres. I mira, tant de bo acabe bé tot i tant de bo aquesta tranquil·litat i aquesta confiança continuï el dia de Sant Josep. Segur que sí, queda mascletaes, queda ofrena, queda crema i molt més. I la nit del foc avui a les 11:30. Avui a les 11:30 al parc al parc d'Ausias Marc tornarem a reviure aquesta nit màgica de la nit del foc. Sí, efectivament. La pirotècnia, aquests espectacles pirotècnics que d'alguna manera vam començar a impulsar fa 3 o 4 anys, estan pensats per una raó, perquè són espectacles gratuïts, són públics, igualen als veïns, a les veïnes, als fallers i a les falleres. No se fa distinció, no se paga res per veure un espectacle de carrer. I aleshores, sempre que puguem mantenir la distància, que és la gran recomanació que fem, distància social, mascareta i gel, jo crec que és un espectacle que la pólvora la portem els valencians i valencianes la portem sempre dins de les venes, no? Té que estar ahí. Així que, bueno, tant de bo ho disfruten tots. I enhorabona també a tot l'equip que tens darrere, que ha fet una tasca excepcional, posant gel, sentant a la gent, bueno, és a dir, tens un equip meravellós, en el qual sense ells no hauria sigut possible este acte, ni ningú acte, no? Efectivament, tots ells, sense cap distinció, són més intel·ligents, més treballadors i més efectius que el president, i una persona crec que és més intel·ligent quan se rodeja de persones encara més intel·ligents que ella, així que en aquest sentit estic desvanit. Pues enhorabona a tu i a tota la resta de companys de la FDF, de la Federació de Falles. Enhorabona. Gràcies, bona nit. Gràcies, Telmo Gadea. I ara sí, l'alcalde de la ciutat de Gandia. No podíem deixar passar l'oportunitat de parlar en aquest dia tan especial amb José Manuel Prieto. Ara sí, el tenim així. Bona nit. Què tal, bona nit, com esteu? Bueno, encara el queda un poquet de veu, no? I el que queda, no? Sí, encara ens queda tot el cap de setmana, que serà llarg. Serà llarg. Vas a viure unes falles diferents. Anem a viure les diferents tu a nivell personal, perquè ja no eres un simple faller, sinó eres l'alcalde de la ciutat de Gandia, a més, amb unes falles restrictives, però unes falles també actives per part de la gent de la ciutat, que està portant-se genial de Déu, no? Canviem els hàbits, al final. La nit la passem al dia, el que anava a ser festa ho substituïm per una estada més amable en les comissions, no podem trencar aquests grups bambolla, no devem fer-ho, però bueno, se tracta de, al final, estar en totes les comissions, se mereixen que este cap de setmana pugui acabar bé, perquè han estat treballant en molta incertesa molts mesos, parats fins i tot en els mesos més complicats de la pandèmia, i el que estem dient estos dies, que creiem que amb trellat i amb responsabilitat ho estem demostrant. Ahir l'altre dia la crida, avui l'entrega de premis, es poden programar actes amb tota seguretat i la nostra correspondència és almenys donar-los suport i estar amb ells, clar. A més, habràs passat per totes les comissions i t'habràs vist reflexat en himnes de falla, en crítiques, és a dir, jo crec que també els monuments són
son el un poc el mirall, no? De lo que feu bé i lo que no feu per a un poc el col·lectiu, no tan bé, no? És un poc de crítica constructiva per a les falles. Per suposar, tota la crítica és bona i que ens donen canya també està bé. Nosaltres som servidors públics i estem al que ens diguen. A mi ja me treien, que quan era regidor de falles ja me guanyava alguna que altra escena. A més hem vist a la ministra també de Sanitat, sí, en alguna escena que altra. És bo, i a més la sàtira i la crítica els fallers la treballen els primers. Ministra de Sanitat, no, perdona. Ministra de Ciència, que no volem equivocar-nos. Ministra de Ciència. I a més, han tingut temps d'adaptar-se, perquè l'actualitat és d'aquest estiu. Han canviat les escenes. Pandèmia, canvi d'alcaldia, vull dir, ha hagut temps de sobre per a poder reflectir tot allò que ha canviat en la societat, també. I a partir d'ara, a preparar-vos, perquè teniu unes falles 2022 i molts actes. I imagina que també preparant el que és la Fira i Festes, perquè ja està ahir, pràcticament en unes setmanes. Sí, ja hem anunciat els concerts, igual que en l'entrega de premis, amb la gent asseguda. Ja ho hem dit, que no anem a fer una Fira i Festes a l'ús, i a més anem a fer una Fira i Festes que s'assembla molt al que estem fent en falles. Hem dit que les falles van a ser un pilot del que puga ser la Fira i Festes, una prova pilot. En formats, en aforaments, en espectacles. No pensem, igual que en aquestes falles, en una fira on la gent vagi aglomerant-se o concentrant-se pel carrer, no hi haurà grans fluxes ni concentracions, però sí espais que com este has de vindre a buscar a propòsit amb un registre previ. Del que se tracta és, i això ho ha de tindre clar tota la ciutadania de Gandia, que la màxima seguretat estigui garantida i que es puga fer una fira on gaudir en condicions, però també en plena seguretat de tots els espectacles. Moltíssimes gràcies, José Manuel Prieto. Gràcies per haver vingut a nosaltres, per estar així amb Telesafari en directe, i esperem demà en la mascleta, després en la frena, imagina que en tots els actes de les falles, no? En tots els actes fins a la crema de diumenge. Molt bé, doncs ens veurem en la crema de diumenge, per supost que sí, i disfrutar de lo que queda de nit. Bona nit i gràcies. Gràcies per la cobertura i que seguisguen anant amb aquestes falles. Aquest és el missatge, que per favor perseveren en les mesures de protecció. Molt bé, gràcies. Ahí lo haremos y ahí donaremos ese mensaje. José Manuel Prieto, el alcalde de la ciudad de Gandía, ahora sí, lo decimos así, en esta conexión directa desde este escenario de la Plaza del Tirante. José, pues en esas palabras del alcalde de Gandía, en José Manuel Prieto, anem a deixar-ho. Evidentment, recordant, com no, que demà tenim un nou directe a Telesafor, després de la mascleta de migdia. Parlem, en este cas, a partir de les 6 de l'esperada en eixa ofrena a la Mare de Déu, des de la plaça de Major de Gandía, en els nostres companys, en Rocío Esquivuela i també en Marc Oliva. És el moment ja de despedir. Parlem també en Héctor Pellicer per donar-li les gràcies, com no, per haver-nos acompanyat esta nit. Gràcies a vosaltres per comptar amb mi. Felicitar a totes les falles, a les guanyadores. Valorem molt positivament que totes les falles hagin tingut el seu premi, que no és una cosa que passa tots els anys. Ho valorem molt positiu i recordar que trobo que el millor premi que hem tingut ha sigut plantar les falles i que tot isca bé. Així que endavant i l'any que ve més i millor. L'any que ve o en uns mesos, en este cas. En què denixes paraules d'Héctor, Maria Calaforra, que també agraïm, com no, que ens hagi acompanyat. El millor premi ha sigut ixe, el poder plantar les falles. Correcte, crec que sí, crec que tots estem desvanits i tots teníem el premi abans d'arribar a la plaça de poder celebrar i gaudir del fi d'any que corresponia. I Ferran Frasquet, també agrair-te que ens hagis acompanyat així a Telesafor esta nit i te'n vas ben carregat per Calgrau. Sí, moltíssimes gràcies a vosaltres i sí, molt content, la veritat que sí. Al final un poquet, un sabor agredolç, però bueno, no mos podem queixar, la veritat que molt contents. I també donar-li les gràcies a Arantxa, que s'ha acompanyat en la primera part del programa. Arantxa García, de la Falla Benirredrà. Gràcies també a vosaltres, a tots vostès, que ens han acompanyat des de l'altre costat de les càmeres, des de sa casa, perquè, evidentment, sense vostès, no podríem fer absolutament res, no seríem absolutament res. Gràcies per tot i fins demà. Gandhi Bebé, tienda especializada en el equipamiento de los bebés con más de 30 años de experiencia en el sector. Estamos ubicados desde nuestros inicios en la Avenida República Argentina 47 de Gandía, con el servicio de parking gratuito para nuestros clientes. Especializados en organizar la lista de nacimiento de vuestro bebé, asesoramos sobre todo lo que vais a necesitar para la llegada del nuevo miembro de la familia. Guardamos los productos de vuestra lista durante todo el embarazo y al nacer vuestro bebé disfrutáis de un cheque regalo. En nuestra tienda de 400 metros cuadrados encontraréis gran exposición de carros, seguridad infantil con sillas de coche giratorias y a contramarcha, exposición de habitaciones infantiles, alimentación, baño y nuestra nueva sección de juguetes educativos. Os esperamos de lunes a sábado, mañana y tarde.
¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta además de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación. Todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Aulas y vehículos siempre desinfectadas y libres de COVID. Autoescuela Marcos, Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878, info@autoescuelamarcos.com. Seat León Hybrid es otra historia. It's just a thing of beauty. Celebra el seu 50 aniversari. 50 anys d'experiència i tradició al costat de les falles, festes de pobles i grups de dansa. 50 anys vestint d'indumentària regional, oferint els millors productes dels millors artesans. I enguany, a més d'oferir unes increïbles promocions, obrim el nou espai de nòvies, Lilian Segre, amb la millor moda nupcial del grup Rosa Clara, Aire Barcelona, Alma Novias, Luna Novias i Adriana Alier. Descobrís tot un món d'indumentària i de nòvies al carrer Sant Francesc de Borja, 65, de Gandia. Farmacia 24 horas, Gandhi Bebé, La Barraca Fallera, Autoescuela Marcos, Grace Moda y Servicios y Automóviles SEAT en Gandía han patrocinado este directe.